Bona tarda, senyores i senyors. Anem a començar ja el Consell de Barri. Benvinguts tots una vegada més. I sense més preàmbuls, anem a començar el primer punt, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Si vostès han llegit l'acte i tenen alguna consulta, alguna pregunta o algun comentari a fer d'algun acte anterior, ara és el moment de dir-ho. Alguna cosa que no hagin vist bé o que no hagin, si l'han vist, si vostès l'han llegit, però que no hagin trobat bé i ho volen comentar, ara és el moment. Fa estona que està posat allà, fa molta estona que està posat allà. Bueno. Jo sí que ja s'ha enviat per mail. Tots els que hi ha correu electrònic, tots els senyors que tenen correu electrònic, se'ls ha enviat per mail. Ja fa temps que se'ls ha enviat per mail. Llavors, si algú no en té, es posa les còpies aquí. I si algú no s'ho pugui llegir, doncs, bueno, a la pròxima podrà comentar. Si no hi ha alguna cosa, algun punt a comentar, algun punt a dir, donaríem per aprovat el primer punt de l'ordre del dia. Vale, senyors? Gràcies. Es poden abstenir la gent? Com? S'aprova a favor o contra les funcions o s'aprova i s'aprova? No, s'aprova l'acte anterior. Està ben especificada i ben escrita, si l'heu llegit. El segon punt és l'informació sobre la situació actual del barri. I té la paraula la senyora regidora. Bé, molt bona tarda a tothom. Avui, segons la comissió de seguiment, tenim una sèrie de temes de l'ordre del dia, més del torn obert, òbviament, on es poden tractar altres temes. Les que es van decidir és un punt sobre les normes reguladores de la participació ciutadana, intentant aterrar al mateix funcionament i, per tant, tots els temes que puguin haver-hi dubtes sobre com ens afecten espais de barri, com el Consell de Barri, quin és el seu paper i com es proposa amb aquesta revisió de normes de la participació. I per tant, aquest és un punt. També volíem apropar, i n'hi ha una demanda, de com ens afecta la nova xarxa de bus, perquè és cert que és un tema que s'ha fet en diferents espais oberts sobre més a nivell de districte i per tant avui també parlar de com s'implementa quan arriba el B1 i com ens afecta, però aterrat a Sants Badal. I bueno, un tema específic sobre campanyes específiques amb millora de neteja. Sobre temes que vam comentar a l'anterior Consell de Barri o temes varis que han sorgit des de llavors fins ara, un tema que és novetat, que en alguns espais ja s'ha pogut comentar, però en el Consell de Barri específicament no, és que s'han començat a treballar amb les marxes exploratòries. Les marxes exploratòries ja tenim una experiència en el districte, en l'espai de Colònia Sant Iberi, al barri de la Marina. Les marxes en realitat són també una eina de participació, una eina on es fa auditoria sobre l'espai urbà, en quines condicions està l'espai urbà des de la mà de les veïnes dels barris. El que s'intenta integrar és la perspectiva de gènere sobre els barris, sobre l'espai urbà, i es fa a través de l'observació i de l'experiència directa i la participació del veïnat. Es fan rutes urbanes que fan les dones, es fan comprovacions in situ dels elements que es poden millorar. Ara venim, no?, de fer anàlisis de temes de mobiliari urbà, accessibilitat, que venim parlant de Violant d'Hongria, per exemple, d'arbrat, de verd urbà, d'il·luminació. Llavors, el que estem fent ara són les primeres reunions de preparació d'aquestes caminades, no?, d'aquestes rutes d'exploració. Si algú està interessat en participar-hi, l'Ariadna, que la tenim aquí, us podeu apropar per tenir més informació, per comentar o per sumar-vos a aquesta proposta o simplement rebre informació de com funciona, de quins carrers afecta i de més. Avui començaven i comencen les obres del CAP de Roger, que s'ubicarà al solar del carrer Roger amb Joan de Sada.
De fet, també podem comentar després com està anant la relació o la derivació a Vapor Vell, el tema de domiciliari, bueno, de com ara ja gairebé un any després doncs ens ha afectat aquest tancament del CAP a Carreras Candi, i doncs ara, a partir d'ara, no, que comencen les obres amb una licitació que tenia de preu de sortida 3.200.000, al final l'adjudicació, que hem estat doncs amb l'associació de veïns quan vam obrir el sobre, i ara ja tenim, no sé si avui estan per aquí, però les imatges d'aquest CAP, finalment s'ha licitat amb 2.500.000 amb IVA, i una obra amb un període més o menys estipulat de 2 anys per veure la seva apertura. També seguim sobre el calendari previst i a través de la comissió de seguiment de l'obra es pot fer tot el seguiment de Sant Frederic i Casteràs Càceres. A través d'aquesta comissió de seguiment és molt més àgil, els dubtes que puguin haver, les qüestions que el veïnat pugui adreçar-se a aquesta comissió de seguiment específica. De moment doncs, segueix amb calendari, n'hi ha una bona valoració. I respecte als refugis, que aquests dies també sortien alguns comentaris i algunes publicacions, dir que ara mateix el que s'està fent és la valoració arqueològica, i per tant ara en aquest moment encara s'està fent aquesta valoració. També tenim pendent la reforma d'Olivareta, estem preparant tot el procés participatiu per definir, esperem doncs començar-ho després de l'estiu i poder-ho fer amb el màxim consens possible. Venim d'escoltar moltes propostes, de fet algunes de part també d'universitats i de diferents projectes, i doncs ara el que farem és un espai de trobada on poder definir com esperem que sigui aquesta obra. N'hi ha moltes molt més determinades que si tornen a sortir, el tema de la reixa del CAP, consultes que hem anat fent, si sorgeixen, si no s'han ja consultat, que ja està, probablement per no agafar-ne més de temps. I l'últim sí que volíem fer és un esment sobre el tema de l'aigua que supura la Rambla Badal amb Canalejas, que potser després el Miquel pot fer una estimació més acurada sobre el tema. És des de serveis tècnics que s'està treballant, però és cert que aquí ha sortit diverses vegades i algunes cartes adreçades que hem pogut tenir. S'està treballant per identificar d'on surt aquesta aigua de la Rambla. S'estan fent ja cates, s'estan veient de fer algunes més per tenir doncs un detall de quina intervenció serà necessària. La idea és, quan tinguem els resultats, doncs fer una obra de canalització d'aquestes aigües, perquè deixem de tenir els problemes que estem tenint fins ara. Què suposaran aquestes obres, quines molèsties tindrem, i tots els detalls ho sabrem quan acabin aquestes inspeccions tècniques. Podrem tenir més detall, però com deia, com avui ens acompanya el cap d'obres i llicències del districte, doncs es pot fer també una mica més d'esment, però és cert que ens han arribat fins i tot relliscades i problemes que està tenint el veïnat, i per tant doncs esperem poder tenir resultats aviats, i si calen doncs obres, entomar-les. Passem al punt 3. Senyors, que es resum dels noms reguladores de la participació ciutadana. Això, senyora Àngel Molls. Hola, bona tarda. Bé, en primer lloc doncs tractarem de les normes reguladores. No sé si veureu, aquí jo aniré explicant no tot el power que es vagi passant, sinó que aniré recollint aquelles coses doncs que crec que us poden ser més entenedores, i ho penso fer una miqueta ràpid. A veure, els antecedents. L'any 2013-2014 es va dur a terme una revisió de les normatives de participació. O sigui, no partim de zero, sinó que s'ha fet, prèviament es va fer com una normativa ja existent al 2002, on es van doncs consensuar una sèrie de punts en el Consell de Participació, però de totes maneres durant els llargs dels anys s'han anat revisant. Aleshores, tot això ens ha portat doncs a fer un nou document en el qual s'està treballant en aquest moment. Es va treballar molt per les entitats i totes aquelles persones que van considerar que volien participar, i vam fer un primer esbós d'un recull doncs que es va fer amb criteri de no aprovació inicial, sinó que va ser per poder encara ampliar, i estem en període d'al·legacions.
A veure, les idees que força aquest nou reglament doncs són l'impuls, la clarificació dels canals de participació, els processos, òrgans i fòrums de consultes, la democràcia directa, que és l'impuls de les consultes ciutadanes, el sistema de garanties, que és la fiabilitat i la transparència, la participació en funcionament dels serveis municipals, la hibridació presencial i digital, que aquesta sí que és nova i que s'aporta una participació híbrida entre l'àmbit digital i l'àmbit presencial. O sigui, avui en dia tots sabem que les xarxes doncs són un mitjà doncs que tothom ens agrada, però també hi ha moltes persones doncs que els agrada anar a fer més presencial, però hi ha un sector doncs que s'estima més doncs fer les coses des de casa, poder participar, doncs s'ha obert a que puguin dir la seva i puguin fer una àmplia participació, no? La participació inclusiva i directa, a l'enfortiment comunitari, que és el reforç del teixit social en la gestió comunitària, i el procés de revisió i avaluació, que és la revisió del funcionament dels òrgans i avaluació global de la norma. El sistema de participació i els canals, doncs ens trobem que són, hi ha els canals i hi ha els actors impulsors. Què són els canals? Els processos participatius, la seqüència d'actes d'un període determinat, que poden ser el grup impulsor, l'òrgan sector, la comissió de seguiment, la comissió assessora dels processos, i els òrgans de participació, que és la voluntat de regularitat o de permanència, les territorials, la ciutadana, districte i barri. Les sectorials de ciutat i del districte, el Consell Ciutadà amb més capacitat d'incidència en el ple, els pactes i els acords a què s'arribin. Els canals puntuals, el fòrum d'audiències públiques, grups de treball i tots aquells doncs, que en aquell moment es decideixi doncs, impulsar. I això són també les consultes ciutadanes, òbviament. En quant als actors i els impulsors, doncs els actors són l'acció institucional, és el govern, els regidors i regidores, i la iniciativa ciutadana ve a través del Consell Ciutadà, de les comissions promotores i la recollida de signatures. La iniciativa ciutadana, ens trobem que què és la iniciativa ciutadana? Això és aquella incidència que es posa a l'agenda d'uns polítics perquè s'acrediti d'interès general per recollir unes signatures suficients. Sobre què? Sobre el punt de l'ordre del dia doncs, dels plenaris, les comissions, les posades en marxa d'un procés participatiu per determinada qüestió, la creació d'un òrgan de participació, l'aprovació i la modificació d'una norma municipal, d'aquelles que no agradi, doncs, si es consideren i es poden recollir les suficients signatures, evidentment hi ha l'obligació doncs, de tractar-ho en participació. La sol·licitud de la realització d'una consulta, és el mateix, i la convocatòria d'un consell de barri, fòrum o una audiència que es cregui en el moment amb les suficients signatures. Quines signatures per districtes i barri? Aquí veureu que hi ha la gràfica, estan les de tot Barcelona, però ens baixarem a el que és el concepte Sants-Montjuïc i això, de fet, aquí les quantitats que van reflexades, que són la consulta ciutadana i disposició de caràcter general, són 5.400 signatures, però sempre parlem del districte de Sants-Montjuïc, no de barri. En quant al procés participatiu i a l'òrgan de participació serien 3.600 signatures i la incorporació de punts a l'ordre del dia en el Consell de Districte i els fòrums de ciutat serien 1.800. Ara, això aporta que per fer una convocatòria de Consell de Barri hauria de ser un 1,5 de la població amb un mínim de 40 signatures. O sigui, si veieu això baixat a nivell de Consell de Barri, doncs evidentment la quantitat de la població que tenim doncs ens tocaria això, un 1,5 amb un mínim de 40 i un mínim de 700. Pels processos participatius i els òrgans d'àmbit superior d'entre barri que podrien ser projectes que afectessin a dos barris, no? Aquí al districte de Sants-Montjuïc tenim diferents zones que són frontereres amb diferents districtes. Aquí a Sants tenim Sants Badal, al paral·lel tenim el que és paral·lel Eixample i Ciutat Vella, doncs llavors aquí ja hauria de ser un òrgan amb una població mínim de 50 i amb un màxim de 900 signatures. Però bé, això donat el cas, doncs en el seu moment també es pot parlar i tothom està obert, doncs que tothom pugui dir la seva i fer una participació. Els processos participatius, és el perfil de les persones a participar, ha de contemplar la màxima pluralitat i diversitat, d'acord amb les característiques de la matèria que s'hagi de portar a terme. No? Què és? El procés participatiu és una seqüència d'actes delimitats en el temps, d'un màxim de 120 dies, llevat d'aquelles excepcions singulars que promouen el debat entre ciutadans o responsables municipals. Sobre què? Diagnosis d'una determinada situació, cercar idees creatives i innovadores per a les actuacions municipals, proposar o valorar processos concrets,
qui? L'Ajuntament, alcalde, alcaldessa i els grups municipals, màxim 2 per any, sinó també aquí ens deixa una miqueta, doncs, que no en podem fer un cada dia ni cada mes, 2 per any, i ja crec que aquí es pot fer un ampli recull. La iniciativa ciutadana, que és el Consell de Ciutat, i la recollida de signatures, que és el que explicàvem abans, no? Impacte i fases. La fase seria fase mínima, la d'informació, la de debat i la de retorn. O sigui, amb això ens podem predeterminar prèviament un impacte, no? I jo crec que en el termini màxim de 60 dies, des de la seva finalització, que es fa retorn, avaluació i seguiment de l'execució. A l'òrgan de participació, aquest, veureu aquí aquesta gràfica que sembla que sigui com molt complicada, però no és senzilla, que és la tipologia dels òrgans. El Consell Municipal, el grup de treball que sortís del Consell Municipal, i aquí aleshores són els òrgans de participació de ciutat, seria el Consell Ciutadà i el Consell Sectorial. A nivell de districte seria el Consell Sectorial, el Consell de Ciutat, l'Audiència Pública o Fòrum Ciutadà, no?, que sortís en aquell moment. I a nivell de barri seria el que és el propi Consell de Barri, o sigui, on ens trobem avui. Els acords i pactes serien consens amb persones i entitats mitjançant l'adhesió als pactes i acords en els quals es recullen els principals principis compartits de polítiques públiques i municipals, governança més flexible. No? Els fòrums i audiències, la trobada oberta en un dia assenyalat amb responsables municipals i ciutadania perquè et pugui rebre, doncs, la informació i presentar i debatre, doncs, es pugui debatre sobre aquell tema que s'hagi demanat fer, doncs, una participació. Doncs la participació en el servei seria petició, queixa, reclamació, les incidències, que són els ídits, que són, doncs, aquelles coses que vosaltres podeu entrar a través de la xarxa, doncs, qualsevol suggeriment, queixa o el que considereu oportú. Les trobades amb els responsables municipals, els consells de persones usuàries dels serveis i equipaments i la gestió comunitària dels equipaments o serveis. En el Consell de Barri, que és el que potser ens afecta més, perquè ho tenim com més a proper i més al territori, seria el Consell de Barri, és l'òrgan de participació territorial i d'enfortiment comunitari en totes les qüestions referents al barri. No? Com funciona? Doncs abordar els punts fixats a l'ordre del dia, debatre sobre les actuacions del territori, fer un seguiment dels temes relatius al barri, després tindríem el que són les sessions, que són obertes a qualsevol moment de les persones presents i poden formular preguntes, suggeriments sobre el tema relatiu, doncs, al barri, el que considerin cada persona, doncs, que el mou venir aquí i exposar, doncs, un tema. Els dictàmens i propostes es treballarien en els òrgans pertinents del districte o a l'Ajuntament, i és l'Ajuntament qui ha de donar resposta. Aleshores s'han de convocar una vegada a l'any com a mínim, o també a iniciativa del regidor o regidores del districte, i una desena part dels consellers o conselleres o iniciativa ciutadana. Tot això ens torna a portar a les signatures que abans hem parlat. Les consultes ciutadanes, què és? Doncs és conèixer l'opinió de la ciutat mitjançant el vot directe, lliure, igual, secret a les urnes presencials o electròniques. No? Qui participa? Els majors de 16 anys inscrits en el padró municipal de la ciutat de Barcelona. Sobre què? La consulta pot contenir una o més preguntes amb respostes afirmativa, negativa, o votar-hi en blanc o elegir entre diferents solucions o propostes alternatives en funció del que es plantegi en aquell moment que es posa sobre la taula. Llavors, no podem vulnerar els drets fonamentals ni dels drets dels ciutadans recollides en l'Estatut d'Autonomia, els socials, laborals i els lingüístics. No han de ser sobre tipus no han de ser ni de tributs ni pressupostos ja aprovats. Han de ser de competència municipal, que no interfereixin en el procediment d'aprovació d'una ordenança, reglament o instrument d'ordenació urbanística en tràmit. Doncs l'àmbit, com a criteri general, seria el conjunt de la ciutat, i l'excepcionalitat, es poden convocar en consultes ciutadanes a districtes. Les consultes ciutadanes, doncs, han d'iniciativa municipal, han de tenir 2/5 parts dels membres del Consell Municipal, l'alcalde o alcaldessa, la iniciativa ciutadana presentada al nombre de signatures requerit, el màxim de consultes no es poden fer més 3 de l'any, no es pot promoure nova consulta durant 2 anys des de l'última sobre el mateix tema, i ens trobem després que pot acordar un període de temps d'un any per unificar-los totes, i si es fan, doncs, es poden fer totes en conjunt. Els efectes, el resultat de les consultes no vinculen els òrgans de govern. Els grups municipals poden dir
quan s'acorda la convocatòria i accepten o no els seus resultats. No exigeixin un mínim de participació en la consulta. L'Ajuntament ha d'informar de quina serà la seva actuació respecte al resultat en el màxim de 2 mesos. I la tipologia són simples, que és el procés de votació, es refereix a una sola, a una única matèria, i les múltiples, quan el procés es demana l'opinió sobre diverses matèries. El sistema garantit, doncs, en l'àmbit general serien la comissió d'empat, la comissió assessora del procés participatiu i la comissió específica serien la comissió de seguiment del procés participatiu i la comissió de seguiment de la consulta. Un moment. Perdó? És una cosa concreta. Hi ha on posa efectes, el segon punt posa, si acceptarà o no els seus resultats. Perdó, a veure, esperis, que us una folla. Em posa efectes a les consultes. Efectes, el resultat de les consultes no són vinculants als òrgans de govern. No, la següent. El grup municipal podrà dir quan s'acorda la convocatòria si accepten o no el seu resultat. No entenc això de si acceptaran o no els seus resultats. No ho entenc. Perdona. Clar, és que després no t'ho podré preguntar perquè ja no sé on estava. Ah, val. Doncs si em permet acabo això i li responem. Gràcies, eh? Bé, a veure, ens hem quedat doncs amb la tipologia, amb el sistema garantit, no? Amb les comissions de seguiment del procés participatiu i la comissió de seguiment de la consulta. Aleshores, tot això tindria un calendari d'aprovació. En aquest moment estem a la fase d'informació pública. Es va posar, si no recordo malament, el mes d'abril, el 21-22 d'abril, i estarà exposat fins al mes de juliol, fins al 2 de juliol d'aquest any. Aleshores, aquesta sessió es presentarà doncs, a la sala de plens per la seva aprovació. El que em deia vostè, jo entenc que, a veure, no sé, ara ratifiqui, em sembla que per aquí tenim una persona. Estrany, no? Si acceptaran o no el seu resultat, quin resultat? Sobre la consulta que es faci, no sé, una consulta determinada, doncs que surt per manifestació popular, de dir, volem fer una consulta perquè no estem d'acord o volem fer una incidència en què es faci una determinada acció. Aleshores, esclar, pot ser que tota la població, evidentment, voti que sí perquè hi ha un interès en comú, però que sigui una cosa irrealitzable, entenc jo, no? Per part de districte. No? Cada grup municipal. Però, sí, clar, si hi ha més competència, no és això, perquè no és competència. Bueno, a veure, també està clar que aquí ens emparem amb la carta, amb el que és, que no ens podem assaltar de cap manera el que són ja el aprovat per l'Estatut. Evidentment, hi ha paràmetres que no ens els podem saltar, perquè doncs... Això ja s'ha dit abans. Per això dic que jo... No ho veig ni democràtic. S'acceptarà... Que no és vinculant. Però bueno, és que no ho han fet. Bueno, a veure, perdó, aquí darrere hi ha una persona que és experta en participació, jo crec que t'agrairia si ens pots fer aquesta aclaració. Que possiblement ha sigut una dada que ens ha quedat aquest matí per comentar. L'explicació és que el marc jurídic estatal no permet que les consultes siguin vinculants, perquè si no serien referèndums. Per tant, la normativa, per no contradir la normativa estatal, sí que recull que no són vinculants, perquè si no no contradiria, però sí recomana que els grups municipals, abans de fer-se la consulta, diguin si acceptaran o no els resultats. En certa manera, el que li està dient aquí el company és que tot està subjecte a una normativa superior. O sigui, Barcelona és aquesta subjecta, doncs, evidentment... Però això ja s'ha dit abans, sí, i ho entenc. Sí. Això sí que ho entenc. Va, és el que li responia el company, que no, segons quin tipus de consultes, evidentment, els grups municipals s'haurien de posicionar, si l'admeten o no, perquè si no se li hauria de donar caràcter de referèndum. I això és el que no es pot fer perquè ve d'un òrgan major. Va, doncs amb això jo crec que és tot. Si teniu alguna pregunta, doncs us la contestarem. Gràcies. Una pregunta. Arran de què s'ha fet aquesta forma de referència? A veure, sempre l'Ajuntament de Barcelona ha tingut doncs, processos participatius. Estem parlant des del 2002, que ja es va iniciar doncs, processos participatius, es va fer un document, aquest document com tot evidentment s'ha d'anar modificant amb els anys,
evidentment, quan va entrar doncs, el nou govern de la ciutat de Barcelona, un dels compromisos que tenia doncs, era modificar precisament el model participatiu de la ciutat, no? Perquè possiblement no, ja no s'ajustava doncs, a la realitat, degut a que hi ha moltes maneres diferents de participar, no tothom la fa presencial, molta gent vol fer a xarxa, d'altres maneres. No? Avui en dia sabem, sobretot la gent jove, que un poder de convocatòria per WhatsApp és ja el llenço i ja me'n respots tot. Doncs una miqueta que puguin fer també al revés de cara a l'administració, que el que passi li puguin transmetre a l'administració i puguin participar. O sigui, no és que és una cosa que hagi sortit ara així nova. Des del 2002 que es fa, sempre s'ha anat fet i ha treballat, entitats, ONGs, vull dir, tothom qui ha volgut i ha pogut treballar. Ara, que possiblement doncs, hagi sigut coses que no ens en recordem tant, perquè d'anys en anys dius, això no és una cosa, no és pedra, no és pedra, no és fer, diferents coses que són molt faraòniques, és aquella feina molt important, però que ha de baixar més a nivell de barri i és feina de formigueta. I aquí doncs, jo sé que hi ha entitats, en tenim algunes, i els consellers i conselleres d'aquí del districte, doncs totes han participat des de sempre, des del 2002, i es van anar treballant aquests documents, es van aprovar, però, torno a dir, és feina de formigueta. Per això possiblement és visible i vostès pensen que això acaba de sortir ara. Bé, això ja no li puc respondre si es via o no es via comunicat. Jo recordo que es havia treballat, que es havia portat a plenaris, ara, si es va fer difusió a nivell ja de veïns, això no li sé respondre. El següent punt de l'ordre del dia és la nova xarxa de bus que ens ho explicarà la senyora Esther. Bona tarda. Un cop ja aprovada la xarxa de bus, un cop fets els processos participatius que es van fer per barris, per districtes, millor dit, el que sí que creiem convenient és que en alguns barris que possiblement no s'havia fet una explicació molt concreta de com afectava aquest transport públic al barri i no sabíem exactament quanta gent havia estat en aquests processos participatius, que un es va fer presencial a les cotxeres de Sants i l'altre es va fer a través de la pàgina web, a través del Decidim, creiem que era important venir a Badal i explicar-ho. També dir-vos que el que hem comentat és que com que aquí ara no tenim els plànols, no els podem, només estarà Badal una mica al districte i no tenim a la resta de la ciutat, el que ens comprometem a fer és convocar el grup de mobilitat, que ja ens havíem reunit algunes vegades, amb les persones que es vulguin incorporar, doncs també li diuen a l'Ariadna perquè les puguem convocar i aleshores fer amb planells més grans, amb els carrers, amb els noms dels carrers i amb tota la xarxa bus una sessió de dir, doncs és que mira, jo vull anar aquí ara amb aquesta nova xarxa, com puc fer-ho, no? Doncs ja una mica com més personalitzat. Aquí us explicarem a nivell de Sants Badal com queda aquesta xarxa bus, que es basava amb dos principis, un era garantir els serveis bàsics i l'altre afavorir que amb un sol transbordament es pogués arribar a totes les destinacions que poguéssim tenir. Abans dèiem, hi ha busos, hi ha línies que ens porten directament i no hem de fer cap transbord, però en canvi hi havia una part de ciutat o amb altra, segons a quines destinacions, que s'havien de fer diversos transbords i a més que les parades doncs, no eren intercanviadors. En aquest moment el que s'ha fet amb aquesta nova xarxa és garantir que amb un sol transbordament es pot anar a totes les destinacions, a totes les parts de la ciutat. Aquí veieu les línies noves, les línies noves de tota la ciutat, les de la cinquena fase. Aquesta xarxa bus es va començar a implementar l'any 2012 i aquest també ha sigut un dels problemes del desgavell que hi ha hagut perquè no s'ha pogut implementar tota sencera i llavors han conviscut diferents les línies convencionals i les línies noves. Aquesta és la cinquena fase que comença a implementar a l'octubre i es farà també amb dues fases, a l'octubre del 2017 i l'octubre del 2018. Tenim en el nostre districte, tenim com a línies noves la B-5, la B-1, tenim una modificació a l'H10 i després tenim com a nou a Poble Sec la B-9. Aquestes són les altres modificacions que afecten el que era el 37 a la Marina per anar a aquests serveis bàsics que hem dit que garantim,
que seria el 37 es convertiria en, bueno, en un 109 i un H16 que garanteixen el servei a Manso i a l'Hospital Clínic. Llavors, sí. No, no, jo estic parlant en general, aquelles són totes les línies noves de ciutat, val? El que afecta a Badal les comentarem amb més... Aquesta fotografia està ha d'anar al revés, ha de ser vertical, ja sabeu que les Bs baixes són verticals i les H són horitzontals. Potser, igual pots passar a l'altra, que es veu millor. Sí, bueno, és que tenim el... Us vaig, mentre busquem l'altre, que aquest es veu més concretament les línies, els números. A Sants Badal hi ha la primera, la línia que és nova, que és B-1. La línia B-1 fa el recorregut des de la Fira 2, des de Pedrosa, el polígon Pedrosa, l'avinguda Joan Carles I, fins a l'Hospital de Sant Joan de Déu. I el fa majoritàriament per tot el carrer de la Riera Blanca. Comença a Pedrosa, passa pel carrer Prestadora de l'Hospitalet, Riera Blanca, fa el giravolt al carrer Arizala perquè s'ha de fer, continua per Riera Blanca fins a arribar a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Creiem que amb aquí garantim dos serveis, maternitat i l'Hospital de Sant Joan de Déu, que no hi havia aquest transport. Però a més vam tenir en compte que per la gent que abans venia al cap carrer Escandi i és d'aquesta zona pujar cap al cap de Roger, això també afavoria perquè està a uns 300-400 metres del que seria la parada de la B-1. Llavors teníem a Badal dos línies que d'alguna manera ens portaven i ens tornaven de cap de Roger, que és la B-1 nova, que aquesta s'implementarà l'octubre del 2018, i per altre costat tenim la 70 que passa per Rambla Badal i també ens acosta al cap de Roger. Així doncs que augmentem amb una línia que té unes prestacions per aquest barri força importants. L'H10 el que fa és passar, al final el tindrà farà el recorregut per Plaça de Sants. En comptes de pujar per Comtes de Balloc, anar-se'n per l'avinguda a Madrid, agafa Passeig de Sant Antoni i dona el giravol a la Plaça de Sants per tornar a fer el recorregut corresponent. La B-5 d'anada potser a Badal no afecta gaire, de tornada no és que us passi per Badal, però sí que acosta i la interconnexió amb els barris sobretot de la Marina o de la Bordeta, doncs també l'afavoreix. Ja dic que no passa estrictament per Badal, però la B-5 de tornada passa per Joan Güell i Plaça de Sants. Després el 54 queda reduït el recorregut i es pot fer l'intercanviador amb el B-1. Ho dic perquè si veieu que s'ha fet difusió de la mesura, també està penjada a la pàgina web de l'Ajuntament, doncs una de les coses que posa és que el 54 doncs, retalla recorregut, però justament el fa en l'espai on la B-1 passa i es pot fer l'intercanviador directament. I després el 91, que també s'amplia, el 91 ha sigut dels últims acords que hem aconseguit, i s'amplia perquè tingui principi i final aquí a Riera Blanca, on està la Pinça aproximadament. Hem de mirar encara si és Riera Blanca Pinça o si és Riera Blanca Constitució o si serà un sentit circulatori, doncs, que no me'n recordo la paraula que vam comentar, doncs, rotatori. Però que d'alguna manera també acostem el 91 en aquesta part que sigui propera. El 91 sabeu que va cap al Mercat de Sant Antoni i al Cap de Manso. El Cap de Manso, en principi, no sé si us toca potser per especialitats, no n'estic segura, però el que és Sant Antoni doncs, també és una altra possibilitat per anar cap al centre de la ciutat. Així, a grosso modo, són les línies que afecten a Sants Badal. I que, repeteixo, farem una convocatòria perquè amb plànols damunt de la taula, amb diferents plànols, podeu dir és que jo vull anar aquí i ara amb aquestes modificacions com ho puc fer? Serà més personalitzat i les preguntes també més concretes i les respostes encara més. Merci. El següent proper punt és la campanya de la millora de la neteja, que això ens ho explicarà l'Anna Muñoz. Sí.
Hola, bona tarda. Bueno, nosaltres venim en representació de l'Ajuntament. Jo sóc l'Anna Muñoz i ets són el David i l'Oriol, que formem part de la campanya per la millora de la neteja a Barcelona. I nosaltres en concret som l'equip que està treballant aquí al districte de Sants Montjuïc. Per això venim a presentar-ho avui aquí. No és només en aquest barri, però bueno, sí a tots els barris del districte. I bueno, us volíem explicar una mica de què va aquesta campanya, perquè creiem que bueno, és important per la convivència al barri i també a tot el districte, i bueno, us explicarem una mica com funciona. D'entrada, per fer-vos una mica de resum i que conegueu en què estem treballant, us volem parlar que estem incidint sobretot en sensibilitzar la ciutadania, però també a la part comercial del districte, és a dir, no només als ciutadans i ciutadanes, sinó també a com actuen aquells ciutadans que tenen un comerç o ciutadans d'altres districtes que treballen aquí. Llavors, el que es busca és que durant l'any que dura la campanya, que va començar aquest febrer i que dura fins al febrer de l'any que ve, es tractaran diferents temes que afecten a la neteja a la ciutat i que, per tant, s'intenta sensibilitzar sobre aquests temes. Vale. Tenim diferents objectius en aquesta campanya. El primer de tots és identificar les males pràctiques que es donen a la ciutat i en funció d'això també es decideixen una mica les campanyes que es fan, és a dir, veient una mica quines són les problemàtiques que es donen més sovint, s'incideix sobretot en sensibilitzar sobre aquests temes perquè creiem que són els que tenen més importància. Sobretot també el mateix però aplicat a comerços, és a dir, identificar quins són aquells comerços que estan actuant malament o que no tenen molt clar com han de gestionar els seus residus i per tant en aquells que no ho fan prou bé encoratjar-los i sobretot informar-los de que, com poden millorar-ho, de quines opcions tenen i de com s'ha de treballar això perquè millori també la neteja a la ciutat, perquè no afecti els contenidors, per exemple, que utilitza la ciutadania perquè tot això millori. Llavors també d'aquesta manera volem millorar la percepció que es té de la neteja de la ciutat a partir de les campanyes que estem fent i de tota la incidència sobre la població i llavors el que s'intenta sobretot també és que estem actuant amb diferents públics en funció de la campanya, també estem intentant incidir sobre tot tipus de públic, des de nens fins als més grans, perquè creiem que és una campanya que ha de conscienciar tota la ciutadania, que al final la percepció que tenim de la neteja i la forma de millorar-ho és una cosa que hem de fer entre tots i que no és només un públic el que ha de rebre aquesta informació. De moment hem dut a terme diferents campanyes. La primera a la que vam participar va ser el tema dels amos d'animals domèstics, sobretot en aquest cas amos i ames de gossos. Es va parlar una mica sobre quina era la forma de tractar aquest tema, és a dir, de com es podia millorar la neteja, el que afecta sobretot bueno, són els camins de gossos, en rodejant àrees de gossos i també en altres zones de la ciutat. I llavors el que fèiem per conscienciar sobre aquest tema era sempre tota la sensibilització acompanyada d'una enquesta, que és la forma que tenim nosaltres de rebre les dades i per tant de poder valorar quins resultats tenim en funció de què creu la ciutadania o com veu la ciutadania en què es troba aquesta problemàtica. Llavors, a part d'això, també tenim uns tríptics que de fet els teniu aquí a l'entrada, que informen sobre les àrees de gossos que teniu a tot el districte i una mica quin és el procés que hem de fer a l'hora de tenir aquesta mascota, de si hi ha orins o excrements de l'animal, que no només afecten els excrements, sinó que els orins també són una problemàtica. Llavors estàvem intentant incidir sobretot en el tema d'orins, perquè en els excrements també, però sí que és una cosa més innovadora. Llavors, bueno, parlant una mica d'això, si vols. Pues, en el tema d'excrements incidir sobretot en que en realitat el lloc correcte per fer-ho era als contenidors de rebuig, però que en el cas de no poder tenir-ne un directament allà, les papereres serien com l'alternativa a no deixar-ho allà a terra, perquè és com el que més brutícia genera. I després en el tema dels orins, també intentar això, que portessin, incidien que portessin igual una ampolleta d'aigua o algun recipient per poder netejar aquests orins, que també al final acaben generant olors i brutícia a tota la ciutat.
Llavors, aquesta era la primera campanya que es va fer. La campanya passada, que es va fer durant el mes de maig, va ser la campanya de mobles i trastos vells. Durant aquesta campanya, suposo que molts de vosaltres haureu vist que a la porteria de casa vostra teniu un cartell com aquest penjat allà. En aquest cas, en el districte, els dies de recollida són a la part del carrer de Sants dijous i a la part de baix, del barri de Sants Badal, a la part del carrer de Sants dijous i a la part de baix és dilluns. I bueno, una mica el que els volia fer és com conscienciar la ciutadania de quin era aquest dia de recollida, tot i que l'hora també és important, però bueno, incidir sobretot en aquest tema, i també mirar una mica quin era el coneixement que tenia la ciutadania sobre aquesta situació, sobre aquesta problemàtica o aquesta forma de deixar aquest tipus de residus. Llavors, a part d'això, acompanyant a totes les campanyes que fem, el que s'intenta fer és fer un seguiment dels punts més conflictius del districte. En aquest cas, aquí teniu una mostra de la situació dels punts a tot el districte de Sants Montjuïc i una mica com evolucionen aquests punts al llarg del temps. O sigui, el que es fem és, a part de tenir un torn de matí i tarda, els informadors estan al carrer de 10 del matí a 2 del migdia i de 4 de la tarda a 8 del vespre, i el que fem sobretot és, a part de fer la campanya pròpiament dita, es fa un seguiment dels punts negres a través de rutes que es defineixen als diferents barris i que això intenta passar pels punts més conflictius que s'han detectat primerament en un primer anàlisi en acord amb el districte. I bueno, una mica la presentació de la campanya era una mica això, no sé si teniu algun dubte. Volíem parlar sobretot també jo volia incidir sobretot en la feina que estan fent els informadors, perquè bueno, s'apropen a la ciutadania per parlar de tots aquests temes. Penso que és una forma molt bona de poder incidir en la millora de la neteja i crec que bueno, és de molt valorar la seva feina, perquè al final és com una forma de transmetre-ho, que no es tracta de sancionar-ho directament. D'entrada, nosaltres el que pretenem és sensibilitzar la ciutadania i bueno, creiem que és la millor manera per poder solucionar aquest tipus de conflictes. I bueno, per part meva ja estaria, no sé si teniu alguna pregunta o voleu aprofitar per fer... Es va fer durant el mes de març i abril, però bueno, tornarà a fer-se en els pròxims mesos. De fet, tenim com un calendari del que és tota la campanya, incidint en diferents problemàtiques. Ara estem incidint sobre el tema del bonus de les papereres i... Perdó. La campanya per la Corins i les cases dels humans, quan es farà? Perquè en aquest barri trobo que hi ha moltes més Corins i moltes més cases dels humans, quasi que de gossos. Bueno, la gent normalment, molta gent el reconeix, però els humans no, eh? Bueno, crec que en això sí que podem rebre tot el... Podem rebre com totes les idees de campanyes. De fet, estan planejades més o menys les campanyes tenint una mica en compte tota l'observació que estan fent ells i també tota l'observació que fem nosaltres del districte. Llavors, en funció d'això, doncs, intentem incidir sobre els temes que considerem que tenen més importància, sobre els temes sobre els que podem incidir com a campanya de sensibilització, perquè al final potser això de vegades està més relacionat amb una problemàtica social sobre la qual, en aquest cas, nosaltres no podem incidir. Llavors... A veure, si us sembla, agafem torn de paraules i n'hi ha... Ai, perdó, que és igual. Agafem paraules i després anirem responent a mesura que anem fent, perquè si fem diàleg no avançarem, si us sembla bé. Sí, bueno. Hi ha algun micro per aquí que puguin fer arribar? Val, gràcies. Bueno, això de la pregunta de sobre què anava la campanya, bueno, el que podria dir és una mica el que hem presentat aquí, és el que es pretén és millorar la situació de neteja de la ciutat, és a dir, a partir de sensibilització a la ciutadania i als comerços en problemàtiques de neteja que estem veient que s'estan donant actualment a tots els districtes, pues, s'intenta que reverteixi aquesta situació i que per tant millori la situació de brutícia cap a neteja a la ciutat. Vull dir, aquest és l'objectiu principal de la campanya. Sisplau, el carrer Violant d'Hongria i Fises
Heu passat, perquè avui la senyora regidora ha tingut ocasió de veure el que estem vivint. Bueno, els informadors i informadores, en aquest cas aquí teniu dos representants que us poden certificar que es camina en la ciutat com els que més. La senyora regidora avui ho ha comprovat, eh? De què? Bueno, ells sí que tenen unes rutes, això que explicava de les rutes de punts negres, ells tenen unes rutes pautades, però independentment d'això, com les diferents campanyes, o sigui, ara, per exemple, una de les rutes, la ruta es fa, per exemple, al matí o a la tarda, i l'altre torn del dia es fa la realització de la campanya. Llavors, ells intenten, durant la campanya sí que s'incideix i es camina per tot el districte. El que passa que penseu, és que no us ho he dit abans, perdoneu, són 8 informadors per districte, amb el qual, clar, és impossible, o sigui, a l'hora o cada dia no poden passar per tot arreu perquè, bueno, és una mica inviable a nivell d'espai, però sí que s'intenta repartir i s'intenta passar per la majoria de llocs o per la totalitat de zones del districte. Sí. Molt bé el que plantegeu. Jo crec que un dels objectius que havia de ser, a part de conscienciar els ciutadans i ciutadanes, és conscienciar també a l'Ajuntament. Perquè hi ha qüestions que ciutadans i ciutadanes ho tenim molt clar i venim actuant i denunciant i ens estem menjant escombraries i uralites trencades des de fa 10 anys que contaminen la nostra salut de manera permanent. I això és un tema que no és una responsabilitat de veïns i veïnes, sinó de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, jo crec que aquí estic molt d'acord amb el que dieu i a més em sembla que com a ciutadana jo tinc obligació també de conscienciar a altres ciutadans i ciutadanes. Com ho faig sempre que passo per la Rambla Brasil, que té unes magnífiques zones verdes, completament espaiades, perquè tots els gossos van allà a la nit a corretejar per sobre de la gespa i no t'apropis els altres dels gossos perquè surts a hostes. I cada cop que hem trucat a l'Ajuntament no hem rebut cap tipus de resposta. Jo crec que és responsabilitat de ciutadans i ciutadanes fer aquestes coses, però és responsabilitat de l'Ajuntament que quan hi ha punts negres no sigui només un problema dels informadors, que sigui una qüestió d'actuació amb mesures que realment solucionen els problemes. Molt bé. Gràcies. Senyors, passarem ara a l'últim punt, que és torn a obert de paraules. Es prega, sisplau, es mantingui un ordre, en les preguntes, que la senyoreta anirà tomant nota de tot el que es digui. Recordin que estic dient el nom i l'apellido, el prendre la paraula, eh? Gràcies. Ja el senyoret ens gravarà. Hola, bona tarda, em dic Tomà Gisbert, vinc de Juan de Sada i de carrer Fissa i en principi soc de la comissió de veïns i veïnes afectades per la modificació del pla general de Juan de Sada. M'ha semblat molt interessant el punt en què s'ha obert la sessió de participació ciutadana perquè la pregunta que tenim és de si realment l'Ajuntament es creu la participació ciutadana o no. Això, aquest programa va arrencar el 2002 i nosaltres, els veïns de Juan de Sada, de tota aquella zona, de la zona nord d'aquest barri, ens trobem des del 2008 afectats per una modificació que es va fer a les nostres esquenes, jo diria gairebé malabusia, sense comptar amb els veïns que hi havia allà ni amb els veïns que estan colindant directament paret per paret amb l'àmbit de modificació urbanística i només es va avisar quan ja estava endegat i deien que era irreversible. Jo sé que les coses no són irreversibles perquè afortunadament en aquest país hem pogut canviar coses que havien de durar mil anys, no? Afortunadament. El problema està si farem cas de la participació. I a més que no ho dic jo, sí que no va haver-hi participació. Va haver-hi un plenari de l'Ajuntament que per majoria absoluta es va decidir que no havia hagut participació i que calia revertir aquesta manca de participació a Juan de Sada. Això va ser el 2011. Se'ns va dir, vam fer una proposta alternativa el 2011, l'hem presentat.
i una proposta alternativa que no va per l'interès dels veïns que allà vivim allà al costat. Va per una cosa que és molt important i que ara es diu que es defensa, que és el bé comú, els béns comuns, els que són de tots i on hem de viure, no? No tenir una ciutat que sigui el mar de negoci del mar dels especuladors. Nosaltres hem fet aquestes propostes el 2011, les hem anat presentant amb la nova administració, pensàvem que tindríem ressò, vam tenir una reunió al febrer. La pregunta és, pensa fer alguna cosa al districte amb totes les propostes que vam fer? Ja sabem que és difícil revertir-ho, ja sabem que hi ha hagut uns privats que s'han beneficiat de l'actuació de l'Ajuntament a les esquenes de la població i dels ciutadans d'allà. El problema és si la nova administració això ho revertirà, pensa revertir-ho o no. El que volem saber és si us tenim al costat o us tenim al davant. De decir Alicia Ramos, aquí mi vecino, pues yo voy a reincidir sobre el mismo tema. Cuando yo compré la casa en Violante de Hungría con la calle Fisas, al costado de esta calle se iba a construir un parque. Siempre se nos ha dicho que sería un parque. Se pagaba una contribución por la calle Fisas superior a la calle Violante de Hungría porque tiene más metros de longitud. Hace sobre el año 13 o 14 hablamos con el excelentísimo alcalde señor Trías, se nos dijo que no quería él seguir con el engaño que tantos años nos habían llegado desde distintos ayuntamientos. Es el día de hoy y solamente se nos ha dicho que encima de la calle Fisas se construirán unos edificios. En lugar de hacer el parking, se harán unos edificios. Cuando Barcelona carece de árboles, de zonas verdes, hay un sinfín de coches que hoy en día, como es la ciudad, pues es necesario, pero que se nos hagan edificios encima de una calle, francamente, es que es inconcebible. Y cada año se nos ha ido engañando, cada año, a todos los vecinos. Yo tengo 82 años y desde que compré mi vivienda, hace unos 60 años, he ido a hablar con diferentes personalidades de las alcaldías y resulta que todo es mentira. Todo cuanto se nos ha dicho se ha llevado a cabo, ha ido transcurriendo el tiempo y no hemos oído nada más que una mentira tras otra. ¿Cómo cree que nos sentimos los vecinos? Es muy difícil respetar a nadie. Gracias. Hola, bona tarda. Soc Josep Cervera. A veure, aquí s'ha parlat de moltes coses. Primer volia jo dir que ara el que no he entès gaire és el bus per arribar al nou CAP, pujarà per la Riera Blanca i a quina distància ens deixarà del CAP o a quin lloc? Heu aclarit, ara? Perquè no m'hi ha aclarat gaire, perquè si tens que caminar 300 metres per arribar fins al CAP, quasi és com si estiguis caminant des d'aquí, perquè són 700, és el que hi ha entès, em sembla malament. Segon, els carrers, que és que esteu urbanitzant molt bé, però veig una cosa que és fatal. El que s'acostuma a fer entre la separació, com no hi ha voreres, no hi ha voreres, hi ha calçada, però no hi ha no hi ha bordillos, no hi ha vorades. Aleshores, què passa? Som en angle recte. Què passa? Quan el cotxe dona el revolt, hauria d'haver-hi un angle rom, no recte. Perquè trobes que passa el cotxe per sobre de les peus. Perquè es obre, no pot fer el cotxe girar en angle recte.
Mireu la plaça aquesta de l'Olivereta. La part nova és angle recte. La part de dalt és cantorró. Tu vols estar esperant per poder passar i el cotxe dona la volta i es fot sobre de tot el vermell. Però entra un metro i mig, perquè si no, no hi ha manera de donar el revolt. No saps si estàs ben situat o mal situat. No sé si m'he explicat bé. És qüestió de posar-se i mirar-ho. Segon, això de l'incivisme és total, però en tots. Els gossos, ja sé que es fa servir com una arma per tapar totes les altres porqueries que hi ha. Com es fa servir el govern, abans feia servir ETA per tapar tota la porqueria que tenia, ara fan servir Catalunya per tapar tota l'altra porqueria que volen amagar. Vostès aneu aquí a la plaça, us assenteu aquesta gent sense fer res, a les 6 de la tarda, 7 de la tarda, i veureu la quantitat de mainada, menors d'edat, de 6, 7 anys, sols, sense pares, fent el que volen, tirant pedres des de dalt d'això del pàrquing cap a baix, que surt i foten la pedra al cap i em maten. Tirant, fent el que els dono la gana. I no els hi digui res, perquè són menors. No hi ha cap mena de vigilància. I tu, papa, on està? En casa. I són mainada, però de 6-7 anys, i em planten cara. No els hi pots dir res, soy un menor. I uns de 13-14, oye, si jo soy menor. I diu, sí, sí, però jo soy un sentit, un viejo. I bueno, yo he llegado a viejo, tú a este, al ritmo que llevas no vas a llegar. No pateu tots els gossos. Es té que fer una mica de, no sé com dir-ho, educació però general. Tindríeu que llegir una mica en Rousseau, que tindria que començar. Aquests cursets que feu pels gossos, també amb els pares, els nens, portar gossos, mira com els teniu que cuidar, el que teniu que fer, no sé com vull dir-ho. A Jean-Jacques Rousseau en sabia molt, més que jo. Després de veure què més pot haver-hi. Ara estic veient que el cap de Numància l'estan desmantelant. Ara han tret tot el que és radiografies i tota la part de proves d'aquest tipus i ho passen a Manso. Ara et trobes que ja no saps si tens que anar aquí, allí i allí. Tens que anar al paral·lel a fer-te una radiografia. Pràcticament, No, pràcticament no és que sigui. S'ha esparramat tot. Ja no sé què més dir, perquè ja m'estic... Ja feu el que vulgueu, ja no tens res més que dir. Hola, bona tarda. Soc Antonio Millán. L'altra tarda, aquesta setmana, maig del 2000, juny del 2017, segle XXI, vaig tindre l'ocasió d'acompanyar a un cadira de rodes. Sí, a una persona en cadira de rodes. I volia ensenyar-li la Rambla de Sants. I volia baixar en el metro a Plaça de Sants. Coneixeu la problemàtica aquesta? No és una qüestió prioritària? No s'han dedicat diners a això abans que a altres coses? No vas poder baixar a l'estació de Sants? Quin problema n'hi ha per resoldre aquest problema d'aquestes persones? Us recomano al que no vegi el problema que faci un acompanyament d'aquests i necessiti baixar a l'estació de Sants. Sisplau. Sí, sí. Jo, bueno, ho havia sentit però no ho havia viscut. Us recomano que feu aquest viatge acompanyant a un cadira de rodes. Vas tindre que baixar a Sants Estació, per cert, agafar 4 ascensors, fer la caminata
En fi, és una cosa, és una qüestió de vergonya. Per què no està solucionat ja? Per què no es posen diners ja? Gràcies. Julián Yepes, carrer Antoni Campmany. El districte contempla la vigilància per la nit a la Rambla. Hi ha botellons, hi ha monopatins tot el sant dia. Hi ha uns bancs destrossats pels senyors que van amb molts monopatins. És una vergonya. Després, a l'aparcament, els caps de setmana, amb el carrer Antoni Campmany, entre Sobranyes i Badal. Per què no passa la grua als caps de setmana per aquest carrer quan hi ha? I he passat diverses fotos al districte i ho saben. M'estan assistint dient que sí. És cada cap de setmana. Hi ha 4, 5, 6, 7... Com no passen, doncs cada vegada hi ha més cotxes. Hi ha gent en cadires de rodes que baixa per la Rambla, de Rambla Badà, al carrer Antoni Campmany. No poden tombar perquè hi ha dos cotxes aparcats. Per favor, prenguin nota. Nosotras somos un grupo de 11 madres, Clarisa Altagracia. Vivimos en la calle Sugranges número 9. Estamos ocupando actualmente un bloque, somos 11 madres de familia, con hijos, con todo, un bloque que no tiene agua. Hemos ido a la Torre Abad, a servicios sociales, a la Vistacha, hemos tocado infinitas puertas. Y en todos los sitios nos dicen que para poder poner el agua al edificio donde vivimos es lo que lamentablemente nos ha tocado, nuestra situación actualmente es lo que nos ha tocado lamentablemente. Nos dicen que tenemos que llevar una autorización del ayuntamiento para poder poner el agua en el edificio que habitamos. Tenemos niños, lo cual cada día hay que asear, hay que mandar al cole y todo eso. Y ya se pueden imaginar por lo que estamos pasando y cómo lo estamos llevando. Venimos aquí a pedir su colaboración, su ayuda, dentro de lo que esté en sus manos para que nos puedan poner el agua al edificio de la calle Sugranges número 9. Sobre aquest últim tema, perdone, Clarisa, si nos deja el contacto vía Esther, que lleva temas de vivienda, o Xavi, hablamos más en profundidad de casos, porque en realidad aquí hay varios servicios de oficina de vivienda y cada caso seguramente tenga una complicación u otra, pero sí que mejor tener el contacto directo y lo podamos hablar con ustedes. Sí, o ahora el Xavi cuando acabem de respondre, si no... Bueno, comencem a contestar temes, com avui a més justament ens acompanya l'Ester, ens podrà explicar molt en detall els temes de mobilitat, i ha sortit el tema de la plaça de Sants, que és recurrent, i per tant ens pot explicar amb més detall, i potser que comencem. Bé, la B1 des d'Arizala on deixa fins al cap hi haurà uns 200 metres. El que he dit és que hi haurà per pujar i baixar dos autobusos segons a quina part de Badal es visqui, una que serà la B1 per Riera Blanca i fent aquest girabola de Rizala, i l'altra que serà la línia 70 que ja existeix a Rambla Badal. Quant al tema dels ascensors, a veure, els accessos a les estacions és competència de la Generalitat. No, no, és que és la veritat. Llavors, comencem per aquí, que els accessos a totes les estacions és competència de la Generalitat.
que nosaltres som de proximitat i que nosaltres instem a la Generalitat està bé i és el que hem de fer i és la nostra obligació, però qui té les competències i qui posa els diners és la Generalitat, ho dic perquè també està bé de quan en quan reclamar-li amb ella. En el metro, sí, el metro, en les competències d'accessos al metro i de la infraestructura del metro és la Generalitat de Catalunya. No, jo els explico el que hem fet nosaltres, que perquè som de l'Ajuntament, som de proximitat i perquè creiem que això s'ha de solventar, hem donat unes passes. Però que les competències, qui les té, ho dic perquè se sàpiga, és la Generalitat. El que s'ha fet, ells van fer un projecte, que és el que anaven dient, que no tenien diners per fer, que era de sis ascensors, si no recordo malament, perquè hi ha la problemàtica de totes les vies del tren, etc. El que nosaltres ens vam plantejar és que si no es podia fer sis ascensors, que és quan quedaria tot cobert, almenys inicialment poder fer un accés o dos accessos si la problemàtica gran, que és l'intercanviador, no es podia solventar. I nosaltres hem presentat una alternativa, que és un ascensor d'accés a la línia 1 a Plaça de Sants i un ascensor de la línia 5 a Plaça de Sants, perquè encara que l'intercanviador sigui complicat i no sigui viable en aquest moment, puguin tenir ells una alternativa molt més barata i que es pugui fer, llavors qualsevol persona podrà entrar a la línia 1 o si va a la línia 5 per un altre ascensor a la línia 5. Això s'ha presentat a la Generalitat i estan estudiant la prioritat, però que això ja s'ha fet perquè entenem que és de justícia. I llavors amb el seu projecte no anàvem enlloc perquè trigarien moltíssim i per això es va fer aquesta proposta alternativa. Quan es va presentar fa 2 mesos. Arriba a Plaça d'Espanya o més, no? Per passar d'una via a l'altra, tens que pujar les escales. Per fer la desviació per Hostafrancs, sí. Per anar, si vols, n'hem sentit Hostafrancs. Sí, però ja dic, aquestes són competències de la Generalitat que nosaltres estem reclamant, instant a que... I llavors els intentem posar molt fàcil perquè hi hagi almenys una via alternativa inicial i puguem afavorir així l'accés a tothom, l'accessibilitat al metro a tothom. Els accessos, sí. Sí, l'accessibilitat en el metro, sí. Les andanes? Les andanes no, la millora d'andanes no. És un intercanviador el que s'ha de fer i és competència de la Generalitat. La millora del manteniment de les estacions és ajuntament, però tot el que sigui accessibilitat i infraestructura és Generalitat. De totes maneres, ja estem dient, nosaltres estem proposant alternatives viables. Eh? Nosaltres mirarem ara quin calendari hi ha, si amb la comissió que ho estudien, a veure quins calendaris tenen ells, en funció dels seus calendaris, quan diguin no, doncs ja reclamarem. No, ara no t'ho puc dir, ho hauria de mirar. De totes maneres que dependem pel proper. Si aquesta fos una execució de l'Ajuntament podríem parlar de plaços. Parlar de plaços d'un tema que no executem nosaltres seria absolutament irresponsable i de fet quan trobem la solució serà la Generalitat qui pugui donar la bona notícia, perquè també seran qui posaran els calés i l'execució de l'obra. I per tant nosaltres com a molt, igual que amb el tema de la línia 9, nosaltres som un interlocutor, hem arribat als acords que s'han pogut fer, però òbviament són ells els que ens informen de l'execució. I nosaltres demanem com va bé, va sota calendari, ens informen perquè som institucions que hem de col·laborar, però no serem nosaltres qui posi en veu de la Generalitat quin és un calendari o un altre, que de moment no el veiem amb una solució propera, per la qual s'estan fent propostes justament per intentar accelerar-ho i si aquesta no és una proposta viable o fàcil, intentem trobar una intermitja però que sigui més ràpida, perquè és una demanda ciutadana insistent i lògica. El tema dels angles, que era com molt tècnic, el Miquel Àngel em deia, vale, voy a verlo, vaig a veure-ho. El tema dels angles, ROM, o no sé com ho has expressat a l'hora de girar, aquí tens el Miquel, ho entès perfectament i em deia, sí Josep, que em mira a mi, no? El tema Numància ara li contesten i l'autobús ja s'ha comentat. Bé, amb la comissió de... No se'm passa, ho tinc escrit. Amb la comissió del veïnat de la modificació del PGM de Joan de Sada vam tenir una primera reunió. Jo no m'he compromès a res, amb la qual cosa
no sé quines promeses n'hi havien heredades. En tot cas, el que sí li puc dir és que no n'hi havia cap modificació ni obertura de tràmit ni cap aprovació inicial en tràmit, amb la qual cosa aquest és un planejament que es va aprovar en el seu dia amb unes majories a l'Ajuntament que són les necessàries per fer modificacions de PGM. Per tant, tots els grups municipals es van posar més o menys d'acord, un ampli consens, perquè necessita una majoria àmplia d'aprovació. D'ençà aquí no tenim cap apertura. Jo no sé, les converses que n'hi han hagut amb anteriors alcaldes o amb anteriors regidors no han tingut cap resultat de revisió de tràmit, ni de revisió de planejament, ni de proposta alternativa. Segur que el veïnat ha fet propostes i ho heu estat treballant, però després d'aquesta proposició, entenc que es va aprovar amb majoria absoluta el 2011, el resultat no hi ha hagut cap moviment a la interna. Llavors no sé quina era la moció. Intentarem ampliar l'expedient que tenim per tenir tota la informació, però el resultat és que no s'ha mogut res, amb la qual cosa no sé si hi havia algun acord. El que sí sé és que no n'hi ha cap canvi en la modificació de l'aprovat fa anys, 2008, amb una majoria, amb un procés de participació que vostès doncs, ens expliquen que amb crítiques o amb crítiques encara heredades i amb una moció aprovada per majoria absoluta, però el resultat és que no n'hi ha cap canvi. Des de que es va aprovar fins ara no s'ha obert cap canvi, ni cap tràmit, ni cap canvi d'aprovació inicial de planejament. En tot cas, demanarem un informe més específic per tenir tot el procés des de que es va aprovar fins ara, per saber doncs, si hi havia hagut algun tipus de revisió més a la interna i tenir totes les dades. Jo ara mateix no estic en disposició de prometre res i per tant no he promès res i tampoc ho faré ara perquè seria una inconscient i no és el que em toca. Acabem de respondre, que després n'hi haurà un altre torn de preguntes, si us plau. A veure, jo donaria resposta... Ah, perdó, el cap de Numància, crec que el conseller Dènic pot explicar millor. Bàsicament, del cap de Numància, el que ens van explicar en la reunió que vam estar al casinet d'Hostafrancs és que traslladaven el servei de radiologia, em sembla que és, ho traslladaven, diguéssim, al cap de... Val, no, nosaltres vam explicar el servei de radiologia, val, i que en principi ni l'espai, diguéssim, quedava buit, perquè en el seu lloc venia un altre servei, en el cap de Numància, o sigui, l'espai que alliberava el cap, exacte, un servei de salut, que traslladaven en el lloc on estava el de radiologia, i el de radiologia el traslladaven al cap de Manso, per una raó que ens van explicar, que era una qüestió purament tècnica, no tècnica, però sí que compraven una màquina nova amb una tecnologia molt nova i que per tant feia moltes més radiografies per hora que la que tenien distribuïda en màquines antigues entre Manso i Numància, i per tant el que feien era alliberar Numància i concentrar-ho tot a Manso, en el sentit que aquest nou maquinari que compraven, que comprava CatSalut, permetia fer el mateix nombre de visites radiològiques que les que feien els dos junts. Llavors, per una qüestió d'escala, perquè consideraven que amb aquella maquinària sol ja cobrien el que necessitaven, doncs feien aquest trasllat. Però, a banda d'això, el que ens explica CatSalut, i aquí és la Generalitat, i en fi, podem tornar a reunir-nos com vulgueu, és que el servei en Numància no hi havia cap intenció de reduir-lo, sinó que es mantenia igualment, i que l'espai quedava aprofitat perquè es traslladava un altre servei de salut a Numància. Si heu detectat algun tipus de canvi, estem aquí per escoltar-vos, i per tant nosaltres demanar a Salut, que ens tornem a reunir, si convé amb veïns, perquè ens expliquin si hi ha algun altre tipus de canvi en aquest sentit. El que ens han afirmat fins ara és això, val? O sigui... És el que li digo. Sí, sí. Sí, rayos y ecos, exacto. El maquinario que renovaban era rayos y eco, yo me he equivocado. Y exacto, perdón, exacto. Eran los dos eran las dos máquinas que renovaban y las trasladaban ahí, y ellos explicaban que efectivamente no habían hecho la comunicación como era debido con los vecinos, pero que la razón era esa, que era nueva máquina, una inversión muy fuerte en esa nueva máquina, y por tanto
concentraban todo el servicio en Manso, porque entendían que podían dar mejor servicio todo concentrado en Manso. Bueno, nosotros también tenemos nuestras dudas, evidentemente vamos preguntando, pero si los vecinos saben que nuevas incidencias o recortes o deficiencias en el CAP de Numancia o en el CAP de Manso, en Angus, pues aquí estamos para escucharlos, recogerlos y intentar que se den las explicaciones correspondientes por parte del órgano competente, que en este caso es la Generalitat, aunque trabajamos con ellos, con el Consorcio de Salud a nivel de ciudad. Va passar l'altre dia aquí. Un moment, perdó, senyor Josep, permeti'm un segon, que hi havia dos temes per respondre, don resposta això ràpida i fem un segon torn. Una de les respostes és el senyor que ha comentat lo de les pedres que tiraven aquí al carrer. A veure, de fet, avui em ha comentat el senyor Valdueza, el cap de llicències, que ha donat ordre de retirar les pedres que hi ha al voltant de la xemeneia, perquè estaven fent unes cates per poder fer l'estudi al projecte de la nova plaça d'aquí a l'Olivereta. O sigui, n'érem conscients, aquest matí precisament vam plantejar aquest tema i esperem que en pocs dies doncs, quedi resolt i que no passi més això. L'altre és que els nens continuïn agafant el que sigui i ho tirin. I després, donant resposta amb el senyor Julián Yepes, evidentment he sentat amb el cap que sí, perquè vostè em va enviar els correus, les fotografies, vam passar-ho amb la tècnica, va passar-ho doncs, evidentment a Guàrdia Urbana, i sí que s'intensifiquen doncs, els passos doncs, quan calen. No? Tots sabem que la Rambla doncs, està subjecte doncs, de coses que de vegades no agraden a tothom. Perdó. Però sí que és cert que, Guàrdia Urbana passa per allà, fa vigilància, però de totes maneres intensificarem doncs, la vigilància perquè això no passi. L'altre tema de l'aparcament que vostè comenta, evidentment tenim les obres al carrer Sant Federic, tot aquest àmbit d'aquí està en obres, amb la qual cosa doncs, la gent ha tingut que aparcar realment on t'aprova. Això que ens demostra? Que possiblement tenim un problema de manca d'aparcament a la via pública, però clar, la ciutat és, a veure, els carrers són pels ciutadans, la persona que té cotxe, evidentment no està bé el que fa, però tampoc, què li diem? Bé, doncs això és el que precisament Guàrdia Urbana se li ha demanat que intensifiqui la vigilància per fer pressió allà perquè aquests espais on han de ser de vianants no els facin servir doncs, els usuaris de cotxe. I ara, si us sembla, fem una segona ronda ràpida. I... Hola, bona tarda. Miguel Verdugo, de Rambla de Dalt. Jo volia fer una proposta que no sé, jo no he vingut moltes vegades en aquell consell, però mai ho havia sentit als que he vingut, i és tenim tot el Rambla de Dalt des de la Calaix amunt fins al carrer Sants, i des del carrer Sants fins a Diagonal, de Rambla Brasil, que no hi ha cap zona d'esbarjos per nanos recollits en una zona concreta per jugar als nanos. No? Jo no sé si hi ha una previsió o no, però crec que fa molta falta, hi ha molt d'espai, perquè hi ha molts espais morts i hi ha espai per transitar, per tant no crec que hi hagi un problema d'obstaculització del trànsit de persones i hi ha espai suficient per fer dues zones, crec, com a mínim dues zones de base. Hola, bona tarda, el meu nom és Mònica i volia aprofitar que hi ha una senyora, no recordo el nom, dispensi, en referència a la xarxa de bus, volia fer un parell de consultes en referència. Una d'elles és a l'UBAU, crec que es pujarà per Riera Blanca, Arissala, pujarà per Gregorio Marañón fins a arribar a Sant Joan de Déu. Crec que el que és González Tablas està bastant saturat en tema d'autobusos i el que és la zona de Camp Nou, la zona de maternitat per la part del tanatori, etc., Princesa Sofia, tota aquella zona està buida, és a dir, està la Mare de Déu i per allà no passaria cap bus, ni inclús ningú de la nova xarxa. Jo tindria una opció viable per dir-li a vostè algun canvi que es pugui fer o alguna alternativa que inclús pugui arribar a Sant Joan de Déu. I això per una banda. Després, el 70, els diumenges no funciona. Jo moltes vegades agafaria el 70 i me n'aniria a una zona verda
doncs m'ho invento, per la Bona Nova, però que el 70 no funcioni un diumenge, home, jo crec que s'hauria de fer alguna cosa de que, perquè pugui funcionar, que la gent no agafi el transport, que agafi més el transport públic i no agafem el transport privat. I després, amb el tema de la plaça de la Llobereta, volia fer un parell de preguntes. Una d'elles és més o menys quan tenen pensada l'execució de les obres, més o menys, i si tenen algun, més o menys tenen previst si hi haurà algun tipus de pèrgola, etc., si tenen previst alguna cosa així. Gràcies. Hola, bona tarda. Mira, ja fa un parell d'anys que estem venint a aquest Consell de Barri. Marc Monge, d'aquí del carrer Casteras, dic que fa més de 2 anys que ja estem una miqueta comentant el tema de la plaça Olivereta, les actuacions que estan fent, el projecte que teniu pensat fer, però clar, passa el temps, hem denunciat les diferents problemàtiques que hi ha a la plaça, que amb mesures molt simples i efectives i visibles per la gent es podrien fer per reordinar una mica de l'espai, i no s'ha fet res, s'està tot basant amb el projecte aquest, encara no ni s'ha plantejat perquè voleu portar que la gent opini tot això. Això suposo que trigarà 2 o 3 anys mínim o 4, no ho sé, perquè fins que es plantegi el tema, es faci una votació, un projecte s'aprovi i tal, això pot anar cap allà. Aleshores em trobo amb aquesta campanya molt bonica, vale, que això suposo que és una empresa externa del ajuntament, no, que l'ha contractat, això és una empresa externa o són personal de l'ajuntament? La campanya en si és de la... De l'Ajuntament. La campanya. Però l'executa una empresa externa, suposo, no? Vale. No ho dic perquè aquí, clar, jo si veig el prospecte, es visita les zones de gossos del nostre barri, Sants Badal, l'Olivereta, clar. Publicitar com a zona d'esbarjo de gossos aquesta plaça, quan es sap que la zona, ni per la gent que té gos, la zona de gossos és viable, ni per la resta de la gent publicitar conforme és una plaça que es poden portar gossos i tal, doncs em sembla una miqueta provocatiu pràcticament, perquè estem durant 2 anys aquí una miqueta doncs, comentant les situacions diferents que n'hi ha i tal, i bueno, al final és una campanya que realment jo no he tingut cap tipus de notícia fins que l'he vist ara, m'ha dit que ja s'ha executat, no he vist cap cartell pel barri, no he vist cap persona que l'haurà ajut, però vull dir, advertint i tal, que jo crec que una empresa externa no és realment la gent que pot fer, és una forma didàctica, però realment n'hi ha 90 agents cívics a Barcelona, segons la premsa, no sé quants corresponen al districte de Sants Montjuïc, que són els que potser tindrien que atendre aquests temes, jo no he vist mai cap agent cívic, ajudants de la Guàrdia Urbana, el nom que li volíeu dir que últimament està sortint a la premsa i tal, no sé si aquesta, ni sabeu quanta gent o quants agents cívics n'hi ha assignats a la zona nostra, o si estan fent alguna cosa d'aquest tipus, jo no veig cap. Després, n'hi ha una sèrie de conflictes que estan, aquests últims 2 mesos jo estic a la Barbereta moltes tardes i tal, i tant, la Guàrdia Urbana evidentment no ve a cap trucada que es pugui fer perquè n'hi ha avió 15 gossos sueltos per la plaça, invadint tota la plaça menys la zona dels infants, i aleshores, i després també hi ha conflictes entre els infants, perquè al final amb una zona de 12 metres quadrats es tenen que convivir adolescents, amb bebès, amb nens petits i tal. Aleshores, la situació és que si tenim que esperar a que feu alguna actuació fins que es facin les obres, pues, al final és un espai que ni els veïns ho disfruten, és una zona de conflicte total i ningú de l'Ajuntament, ningú representant públic fa cap tipus d'actuació. Ni venen a vigilar, a supervisar, que evidentment els gossos vagin per lo menos lligats, ni que es respecti les normes. Hola, bona tarda. Jo sóc la Karina López. Sóc veïna de la part baixa de la Riera Blanca. Fa un any ja vam venir a una de les reunions, vam exposar que som l'únic tram que quan es va fer el col·lector general de la Riera Blanca va quedar sense fer. Som 5 edificis, des del 209 fins al 217, que aboquem a un col·lector propi, petit, que passa per sota de la vorera i que nosaltres en som responsables. Això vol dir que estem invertint molts diners en Cuba perquè cada 3 mesos, com a mínim, ha de venir a fer neteja perquè aquests edificis tenen uns 65 anys aproximadament i el col·lector és d'aquella època. Voldria saber si hi ha previsió de que s'acabi de fer aquell tram per abocar-nos directament al col·lector general en comptes de fer aquesta passada de no sé si seran 60-70 metres
nostres propis per acabar abocant pràcticament a la ciutat judicial. Gràcies. Hola, yo soy de la calle Roger 2 y 4 y quería referirme a esto de los camiones estos que recogen la basura. Esto se carga la gente, pero lo digo literalmente. Y hace muchos años ya que nos hemos venido quejando de esto y por otra parte me gustaría saber si los decibelios que producen estos camiones tienen algo que ver o están dentro de la normativa de ruidos que tiene el ayuntamiento. Eso por una parte. Y la otra, que es concreta, que alguna inspección vaya siguiendo a estos camiones que pasan 7 u 8 veces. Tal vez cobran cada vez que pasa y generalmente lo que recogen es un 10 o un 15% de la capacidad de los containers. Esto lo he dicho 3 o 4 veces. Lo ruego, o si acaso rezaré un poco, pero no se ruega. Prefiero a ver si me... Hola, buenas tardes. Soy Jesús, de la calle Casteras. Sobre dos comentarios sobre la reunión, es la primera vez que vengo. La presentación del resumen de la normativa de participación, pues me ha parecido demasiado larga, poco comprensiva, muy farragosa, y al final la gente, a ver, bajo mi punto de vista, ha sido la primera vez que he venido, es que lo ve que eso es prácticamente imposible y al final dice, bueno, será una merienda de negros, como otras cosas. Perdón por la expresión. Sobre el tema de limpieza, pues el comentario es lo mismo que han dicho los compañeros aquí esta tarde. No se ha notado nada en absoluto la campaña. Y cuando vas por las aceras tienes que ir vigilando a ver si algún barro o algún otro... igual incluso alguna persona ha dejado allí los excrementos. Y una pregunta corta y concreta. Las obras del carrer Casteras, hi ha una previsió bastant clara de termini d'acabament de les obres i els refugis, i estan implicats o endarrereixen els terminis d'acabament de les obres? Hola, pare, Sant Oriols. Només volia que m'aclarissi alguna cosa. Oriols, aquest autobús que té que baixar per Joan Güell, hi ha un autobús que va... Bé, vostè ha vist com està el carrer Joan Güell? Com l'han deixat? Si jo baixo per Joan Güell per la seva esquerra en direcció mar, o per la seva dreta, que jo dic, en direcció mar, per la seva esquerra, jo dic bé, i vull passar a l'altra banda, fora del Pas Ebre, i passo, miraré els cotxes que venen de dalt, perquè és direcció única. Però no miraré si una bicicleta puja en direcció contrària. I quantes vegades he vist gent per terra allà? Aquí, si es va córrer, pot un doble carril de bici, que en el carrer Jovell, que és direcció única. I després, els cotxes al mig. I si a sobre volen posar un autobús, expliqui vostè com està el carrer Jovell. Això a primera. I en segona, ja per no fer tant d'això, tenen previst arreglar una mica el carrer Violant d'Hongria? Jo ho dic perquè tots aquests carrers Blanco, o sigui, els que estan a l'altra banda del túnel, tots estan arreglant el carrer Blanco, tots aquests estan arreglant. No siguin tan republicans, perquè encara que siguem reines, tingueu en compte d'arreglar aquest carrer, que també s'ho mereix. Gràcies. Hola, Pepo Villavilla, de l'Associació de Veïns de Barral. En referència al que ha dit aquest sobre la plaça Olivareta, aviam, hi ha una història que la qüestió, que dic que això abans no s'arregli, passarà en 1 o 2 anys, potser. S'ha de planificar, s'ha de fer participació ciutadana, etc. Jo, amb el problema dels gossos, jo en tinc un i el baixo, i procuro que faci les coses on té que fer i recull els excrements, etc. Però hi ha el problema, evidentment, de que l'espai no està aprofitat. Jo proposaria, ja donem idees, que és el que interessa, que donar idees, és que actualment el tros de dalt on està el Pipicano, que allò és
És un projecte de Titicana, és una història molt rara que ja els explicaria també, on van fer la plaça, que és que n'hi havia allò. Aleshores, proposaria contestar la petanca, ara actualment, per solucionar una part d'aquest problema dels gossos. Volem un Titicana allà de plaça Libreta que sigui gran i que hi pugui haver-hi espai aprofitat, perquè està desaprofitada. El tros que hi ha des del carrer Bacardí fins a la meitat de la plaça on està la petanca, feu tancat, ara, provisionalment, perquè allà hi entrin els gossos. I la part on està el bàsquet, que s'hi dediqui, que estigui net i que els crios puguin jugar allà. Perquè és que a la part de dalt, els crios poc hi van. Això ho hem estat constatant. I jo hi vaig cada dia i passo cada dia per aquí perquè és que vinc aquí davant. I em penso que seria una qüestió de pocs diners de poder arranjar on està la petanca, la part de dalt, que, dic, que no s'utilitza gaire, i la part d'on està la xemeneia, deixar-la pels nanos. Aleshores, si es fa un tancat, sí, que aleshores la gent pugui portar el gos allà, i més endavant ja discutirem com s'ha de conformar aquesta plaça. I en si es podria fer aquesta història. Servidora, soc Joana Ribas. Estic molt contenta de vostè, la regidora Laura Pérez, perquè em va concedir que jo li vaig demanar els bancs per davant de la font, allà davant, de, tocant a la plaça de Sants, que m'ho va concedir. I després voldria demanar-li, si es plau, si allà a Can Mantega està molt bé tot, però el que falten també són bancs. Si podria mirar, per favor, que poguessin posar els bons bancs. Moltes gràcies. Hola, i a més a més que d'un espai, aquest barri són 24.200 i l'únic espai verd que hi ha és aquest d'aquí. No hi ha res més, res, res. Aquí un molesta l'altre, eh? No és perquè els gossos, això. El Marc ja sé que no li agraden els gossos, molt bé, sembla molt bé, i cada un té que fer el que té que fer. Quan el gos fa això, jo també tinc gos, igual que el Pepo, quan va, els gossos sempre s'han pixat en els arbres, jo puc donar a l'arbre i fa els orins. Després, tanco aquí ja. Les portes d'emergència em va dir que contestaria vostè del CAP i encara no m'ha dit res si n'hi havia o no. Se'n recorda o no? Segon, el Club Natació, aquest que hi ha aquí, això és una vergonya. Està super deixat. La part de Bacardí, sí, fins a dir, a la part que dona al poliesportiu, no la vorera de davant, allí està ple de pixums, i no de gossos, precisament, eh? Perquè quan un beu cervesa es nota quan fa les xonses. El Marc, que parla tant de civisme i tot, quan hi ha futbol, en el bar de la cantonada de Sugranyes, allí no es pot ni passar. Eh? Una vorera de davant fins a l'altre això, hi ha més gent fora del bar que dins, bevent cervesa, tirant coets, bengales, crits, tot. Això és també una mica d'incivisme, eh? És que tenim que mirar-ho tot. No tapem la merda només amb els gossos, la merda la fem tots. Soy Monse Andrés, vivo en la calle San Federico y me afectan las obras que se están haciendo actualmente. A ver, he intentado escuchar y me he enterado que hay una comisión de seguimiento de obras de la calle. Si hay algún responsable, me decís quién. Vale. Entonces, no lo digo aquí, ¿no? Los problemas te lo digo aquí. No, yo creo que me solicita, ¿no? Que quiera la comisión. Te lo digo a ti luego, ¿no? Y así no mareo. Vale. Cuando hablamos de autobuses, se me ha ocurrido preguntar, ¿serán autobuses eléctricos? Porque tengamos en cuenta la contaminación. Porque a veces tú no te compras el piso en un sitio porque pasa un autobús, luego te lo quitan y dices, joder, ya me han fastidiado vivo. Y la contaminación hay que tenerla en cuenta. Luego lo de Numancia,
No sé qué os han dicho, qué han puesto en sustitución de las radios X o de las ecografías. No sé. Bueno, yo voy a explicar. Siempre me dicen en urgencias que no vayas a los hospitales y los colapses. Y yo intento ser, en la medida que puedo, ¿no? Y estoy contenta de lo de hoy y de todo. Pues intento, no siempre, ser ciudadana. Pues me fui a Numancia y un buen día, en los domingos no sé, ya está cerrado, ya no hay urgencias en Numancia, tienes que ir a Manso. ¿Qué significa en Manso? Que en vez de 5 horas puedes hacer 10 horas de cola. O sea que Numancia están haciendo recortes desde hace un montón de años. Me refiero a que os llevarán al huerto, pues decírnoslo, porque solamente va, y yo digo, ¿yo qué pinto en Numancia? Y además es que si me junto con todos los en paralelo, si me junto con ellos, somos un montón allí de usuarios, ¿no? Entonces, luego que se les colapsa los hospitales, por favor, tan tontos no somos, ¿no? Es que nos lleváis por donde os da la gana, no vosotros, otros, quien sea, y ya está. Y lo de las obras, pues luego te comento y ya está. A mi m'agrada molt lo de la ciutat de les persones. Estic per la ciutat de les persones, no dels cotxes i de més. Però crec que cal discutir una mica quins conceptes tenim de zones verdes. Quin concepte tenim? Perquè, clar, si considerem zona verda tot el que hi ha al voltant de les vies del tramvia, com es compta a Barcelona, que allò és zona verda, és per posar-se a pixar. Perquè, clar, per allà no pots anar a caminar, però allò està contemplat com a zona verda. Zona verda és un espai per la gent, perquè pugui estar, perquè pugui gaudir, que hi hagi un espai també per nens i nenes, perquè puguin estar i puguin sociabilitzar el barri. Això és una zona verda, això és un espai públic per a les persones. No altres coses com una rambla que pràcticament passes i tens allà una mica de gespa, però no és un espai de sociabilitat, ni és un espai de res. Crec que la ciutat de les persones és una qüestió en la que s'ha de comptar amb les persones amb el seu conjunt, amb el seu conjunt. I jo parlo perquè, clar, sóc afectada d'un lloc que tenia d'haver-hi una plaça i jo em pregunto, què està passant en aquest barri, que l'única plaça que tenim és la de l'Olivareta, que des de la Rambla Badal, des de la Rambla Brasil, fins a tota aquesta zona, no hi ha cap altra plaça, que jo quan vaig tenir el meu fill, teòricament, tenia de tenir la plaça a sota de casa, han passat 32 anys, i ara em volen construir a sobre d'un carrer i no deixar i no fer la plaça, que no hi ha zones per jugar als infants en totes aquestes zones, que calia anar a Can Mantega. Ara, si vostè passa des de l'Avinguda Madrid cap a dalt, cap a la travessera de les Corts i al barri de les Corts, totes les zones verdes que vostès vulguin. És que no som ciutadans, la gent de Sants? És que nosaltres no paguem impostos? És que no... Aquesta diversitat de la gent ha de contemplar gent amb més o menys recursos, però tots som ciutadans de Barcelona, tots estem pagant els nostres impostos i alguns que tenim menys peles són els que més ens costen i en canvi som els que estem més deixats. Tots aquests carrers no hi ha ni un peatonal, són carrers només pels cotxes. El meu carrer, que és Violanda Hongria, no hi ha voreres. Les persones diverses, que són totes diverses, perquè quan no anem amb un carretó portem una criatura o anem acompanyant una persona gran o hi ha una persona amb cadira de rodes, hem d'anar pel mig del carrer perquè no hi ha voreres en aquell carrer. I com aquell carrer, molts de tota aquesta zona de Sants no tenen voreres. No tenen voreres. Llavors, no estem parlant d'un detallet o d'un altre, estem parlant d'un greu problema de tot un sector d'un barri molt important de Barcelona i que quan s'ha fet un pla, i parlem de la ciutat de les persones i de participació, a mi no em val que se'm digui això ho van aprovar els grups. Oi que les persones se'ns diu que tenim participació? Però si no estem d'acord les persones que hi vivim, algo es tindrà de fer, algo es tindrà de fer. A mi no em val aquest argument d'ho van aprovar uns quants polítics i llavors ja ens ho hem de menjar amb patates. No, jo pensava que els ajuntaments podien prendre les seves decisions. Perquè si un ajuntament canvia i total fa el continuisme respecte al que ja està fet pels altres, de què ens val res? De què ens val res? Jo crec que hem de tenir, com si diguéssim, la capacitat d'escoltar. I si hi ha coses que s'han fet mal fetes, s'han de poder refer. S'han de poder refer i es poden refer. Perquè jo sé moltes coses que s'han refet. El que cal és veure a quins interessos
I jo és això el que vull preguntar, quins interessos es vol aquest Ajuntament servir? Si el de les persones que estem en una situació, en un barri tan degradat com aquest, que s'ha anat deixant de la mà de tot, o es vol servir els interessos de la gent que vinga a parlar de zones verdes i vinga a construir, i vinga a construir, i vinga a construir, i els altres tenim que passar de puntetes per tot arreu. I després, amb el problema de la participació, si vostès fan una consulta i resulta que els regidors poden determinar, o els grups poden determinar si en fan cas o no, perquè es veia aquella participació. És com una presa de peu. Ah, us preguntem, que decís A, bé, que decís B, també, perquè jo faré el que em doni la puta gana, doncs no, perdoneu l'expressió. Però si s'ha de fer una participació amb la que la gent ho diu i la gent diu, jo puc entendre totes les qüestions legals, jo puc entendre les qüestions legals i jurídiques, però abans de fer la consulta, la gent dels grups polítics i els regidors han de dir si faran cas o no, si faran cas o no del que digui la gent, però prèviament a la consulta, no en funció de lo que surti de la consulta, perquè llavors el dubte sempre queda, que depèn. Sí, ja sé que m'estenc molt, perdoneu, és el primer cop que vinc, potser estic una mica emprenyada, perquè ja som 40 anys esperant coses, i l'únic que veig és que en contra de fer les coses en un sentit, es fan les coses en un sentit invers. I quan diem que hi ha especulació, és perquè hi ha hagut, i ho dic aquí, i ho afirmo aquí en veu alta i que em gravi, amb el nostre barri hi ha hagut una qüestió que pot llimitar amb la corrupció. I si aquest Ajuntament no ho investiga, ho està heretant. I jo recomano que ho investiguin. Perquè no es pot pagar 6 milions d'euros d'un solar, com es va pagar l'Ajuntament de Barcelona, al Ministeri de Defensa, com es va pagar per una merda de solar 6 milions d'euros, i que ara resulta que com que tot això té un cost, ens han canviat a tot el projecte que teníem anteriorment, que no hi havia habitatges a sobre d'un carrer, que teníem una plaça, i ara han de construir habitatges en diverses zones, han de construir sobre un carrer, han de fer equipaments privats per poder, no se sap com molt, que l'Ajuntament tingui un cost zero, perquè va haver-hi uns milions que van anar a parar, no se sap per què, i que s'han pagat. I jo això ho he dit, i dic una altra cosa també, i ho dic amb molta fermesa. Si l'Ajuntament creu que perquè som en aquella zona la majoria de gent gran, molta gent immigrada, molta gent que està de lloguer, podran passar per sobre de nosaltres, perquè ja tenen compromisos amb els constructors privats, li costarà a l'Ajuntament embrutar-se les mans. Li costarà embrutar-se les mans perquè tindrà d'enviar la policia per almenys a treure'm a mi del carrer Pisas quan vulguin construir a sobre. De fet, he fet una proposta, com ens hem reunit una vegada, ens podem reunir dues i estendre'ns el que vulguem, només faltaria que no puguem parlar llarg i estès, però aquí n'hi ha un tema d'equitat, i si un veí ha fet l'esforç de resumir en 2 minuts, és bastant inequitatiu que un altre se n'agafi 12. Només és aquest el concepte, però no és un tema de que vostè no pugui parlar i que vostè i jo ens puguem estendre una tarda analitzant aquest tema. És un tema que els espais de participació s'intenti ser equitatius, però no és per un altre tema, i no sé de quin barri es pensa que vinc jo. Quan ens fa aquest tipus de comentari sobre uns barris i uns altres, no sé de quin es pensa i de quina família es pensa que venim. La majoria de temes, alguns de fet s'han repetit, l'Olivereta s'ha comentat quan començava, no per allargar un procés un altre de nou, i no perquè aquí fem un debat d'on ha d'anar o no ha d'anar l'espai de gossos, sinó per intentar anar tancant quines són els canvis que esperem i que volem implementar, i per tant parlar d'aquest procés no com un ineterno i ara comencem a divagar, sinó anem a tancar a partir d'un procés de consens, de trobar consens, perquè si no després direm allò no era el que volíem, jo volia una pèrgola, jo volia que canviessin el tal, i com això ja ens ho coneixem, jo crec que el més lògic és que ens posem d'acord amb uns mínims, òbviament no tothom sortirà content del disseny, però almenys que es pugui parlar.
Sobre el tema d'agents cívics i les externalitzacions, n'hi ha projectes concrets que s'externalitzen perquè les mans que tenim al districte, doncs es pot imaginar que amb dos agents cívics al districte i amb el número que hem fet en temes d'hores de Guàrdia Urbana, justament per espais on estem veient que n'hi ha problemàtiques de convivència, de civisme, o sigui, ja intentem forçar al màxim la màquina, però és cert que n'hi ha vegades que per projectes concrets com aquest, tot i que sigui dissenyat i promogut des de l'Ajuntament, es fan externalitzacions com aquest. L'òptim seria tenir els recursos interns i sí, probablement en moltes de les contractacions externes que fem tenir recursos propis, i per això tenim un pla de recursos humans d'augment de persones i a la interna de l'Ajuntament, jo crec que bastant ambiciós. Exacte, no em sortia la paraula, gràcies Xavi. N'hi ha moltes preguntes que són sobre previsions d'obres, calendaris, jocs infantils, Olivereta, Violando Hongria, que ara li deixaré al Miquel, si vol seure aquí, per explicar-nos el tema del col·lector i altres més en particular. El tema del Camp Mantega ja ens ho estem mirant des de l'última petició de la Joana, a veure si aquí també ens en sortim, que ja sabeu que no sempre és tan fàcil. Igualment és em recorda el vicepresident, que és el barri de Sants, però jo a la Joana li contesto i a tothom que vingui, a vegades d'un barri d'un altre, perquè no tothom té el dia la disponibilitat per anar-hi, oi, a un altre consell de barri. Li passo la paraula a l'Ester, que ens explica el tema de xarxa de bus. Es posa aquí el Miquel Àngel i m'excuso que haig de marxar. A veure, busos elèctrics sí, cada cop se'n compren més, però s'ha d'anar fent a poc a poc, és una quantitat important i s'ha d'anar mirant el relleu dels que hi ha, però la tendència és que els busos que es comprin, els autobusos que es comprin, lògicament contamini el menys possible o no contaminin. L'UB5 per Joan Güell, la baixada, i el B1, la baixada també per González Tablas. Aquests dos problemes que s'han detectat aquí es van detectar tant des del districte al primer moment com també a la gent que ha participat en aquests processos que havia comentat abans. Des de TMB i des de l'àrea de mobilitat, la comissió que ho estudiava considerava que, malgrat el que es deien, no era una problemàtica tan gran com el fer-lo baixar per algun altre carrer que desvirtuava tot el que era la xarxa, la nova xarxa bus, que és vertical i horitzontal. Nosaltres des del districte, en el cas de l'UB5 per Joan Güell, la González Tablas no ens toca al nostre districte, per tant és l'altre districte qui farà el seguiment, però en el nostre cas el que hem dit és que farem el seguiment de quina serà la problemàtica, com acabarem encabint el carril bici, els cotxes. És cert, en un carrer que només té un carril, està clar que quan el bus pari els cotxes de darrere s'han de parar, i això hem d'anar veient quines conseqüències té i com després podrem anar millorant-ho si és que hi ha la problemàtica que alguns han explicat i han exposat. I el 70 que no funciona els festius ja ho hem posat damunt de la taula. Just quan vam tenir una de les últimes reunions amb la comissió, amb aquest grupet de mobilitat que es va fer a Badal, aquest va començar tot el tema de la xarxa bus. Hi ha una sèrie de coses com els busos de barri i el tema del 70 en festius, que es va quedar que quan hi hagués tota la implementació tornaríem a estudiar com quedava i llavors faríem un estudi més ampli per aquests altres incidències. Amb el Jesús, que parlava de les normes de participació. Efectivament, és un document, aquest que hem portat aquí, pensa que és un recull molt mínim, amb el qual entenc que és difícil d'entendre. Jo sí que l'animo és que entri vostè entre la pàgina de la web de l'Ajuntament de Barcelona, participa, veurà el document, que és extensíssim, que és 100 i pico de pàgines, en allà queda tot com molt ben explicat i molt ben explicitat, i possiblement podrà tenir doncs una visió més àmplia, perquè clar, també entenc que portar aquest document aquí quan no la matèria és una miqueta farragosa, que és molt molta lletra, és pesat, però era la nostra obligació portar-la a tots, s'ha de portar a tots els consells de barri de tota la ciutat, o sigui que tots sentiran el mateix més o menys amb les mateixes paraules. Jo l'emplaço en això. I l'altra resposta que ha quedat per respondre, segons diu el senyor Josep,
L'he respost a un, però no l'he respost a l'altre, que és el tema de la porta del cap de carrera Escandi. Vam parlar amb el personal, amb la directora del cap de carrera Escandi, allà a Vapor Vell, i per un tema de seguretat, aquella porta havia estat tancada amb clau, per uns temes de seguretat interna de quan era el cap només de Sants, ara sí que està oberta, però l'accés per poder entrar continua sent per Vapor Vell. Si vostès van amb cotxe, poden entrar fins allà. Sense cap problema, la persona que hagi de portar una persona amb mobilitat reduïda, un malalt, que no es trobi bé, o un taxi, pot arribar fins a la porta, sense cap problema. Per tant, sí que estan mirant què poden fer amb aquella porta, però de moment la porta aquella continuarà com està, que és el que li havia dit abans també amb ell, no? Referim que ha sigut, que quan ens hem vist, el primer que li he fet ha sigut respondre-li amb ell i a vostè no li he dit. Referia que hi ha una altra porta d'emergència que estava molt mal senyalitzada, que no es veia, i vostè mateixa va dir que no, que era per l'entrada del personal. Sí, sí. I ara està molt ben il·luminada, està molt ben marcada i no sé si està il·luminada per fi. Perquè són dues portes, no? Sí, però ells, de fet, senyor Josep, només contemplen les portes aquestes. O sigui... Bueno, la sortida des de dintre, ja dic, millor que no hàgim de sortir mai. Però, de fet, la resposta que ens han donat és aquesta. Vostè pot arribar fins a la porta, encotxat, còmodament i com sigui. I amb això, si sembla, dono la paraula amb el Miquel Àngel perquè expliqui el que falta. Hola, bona tarda. Com que estava d'esquerres, no sé qui ha fet les preguntes, però m'he apuntat quatre coses que tenen relació amb obres. La primera, que sí que l'he vist a vostè, la regidora ja m'ha fet l'encàrrec de posar més bancs a Can Mantega. Malgrat que quan vam fer la reforma va haver un augment considerable, però bueno, els hem encarregat i un dia d'aquests els posarem. Amb el cas de la plaça de la Font, que li diem, no tenia mastó, que es van haver de comprar, s'ha de fer un tractament per intentar que amb la intempèrie no es podreixin i vam trigar, no sé si un mes, en col·locar-nos, una cosa així. Però bueno, un dia d'aquests els tindrà, ja l'avisarem. Vale, hi ha hagut un senyor que ha preguntat per les obres i pel refugi, que estava per aquí darrere. Ha sigut... Vale. Sí. Nosaltres tenim... Sí, sí, nosaltres tenim a l'Ajuntament un òrgan que es diu el Comitè d'Obres, que és el que coordina les obres públiques que fem amb la mobilitat de la zona i que a més quan fem una obra convidem a les companyies de serveis perquè si volen aprofitar que aixequem el carrer i intervenir. Per exemple, a Llocs Florals jo crec que ha passat l'aigua, el gas, han passat tots. No? És veritat que de la previsió inicial, i si miressin les actes, que preveien 8 mesos, el dia 31 de maig que van tenir comitè d'obres, la previsió és 11 mesos, 3 mesos més. Ara us ho explicaré, perquè ho portava a sobre per si m'ho preguntàveu, perquè si no m'ho miro és una mica difícil d'explicar. En tot cas, és veritat que perquè hi ha hagut companyies que a última hora ens han demanat entrar, una, pel refugi, evidentment, dos, I per alguna incidència més de l'obra tenim un desfase amb les obres que ara us diré. En quant al refugi, nosaltres tenim un servei que és el Servei d'Arqueologia de l'Ajuntament de Barcelona, ja ha fet els informes, hem entrat a dintre, hi ha un protocol per entrar a dintre que és amb un servei del subsol dels Mossos d'Esquadra per un tema de possibles gasos. Aquest refugi, i jo crec que hem de fer una cosa, ja vam penjar unes fotos a la pàgina, però penjarem tot el reportatge perquè avui a l'entrada hi ha uns quants, porto les fotos aquí i m'han preguntat, penjarem totes les fotos i en tot cas podem penjar l'informe del Servei d'Arqueologia perquè només entrar i vist uns quants tenien interès, doncs ja ho penjarem tot. És un refugi que està fet a mitges, o sigui, el que va passar és que quan vam entrar, la bóveda d'entrada per una banda s'apoyava amb una paret de càrrega de 30 i de conya i per l'altra estava penjada perquè en algun moment de la vida vam passar un servei per allà i es va haver d'enderrocar un tros de la volta perquè si no l'escava cap a baix la volta s'hagués caigut a sobre dels treballadors. Un refugi normalment el que feia és una entrada, girava amb una banda i tornava a entrar perquè les bales no entressin. No. Ah, sí, però aquí es veuen molt petites, ja les penjarem. En tot cas, el que sí que hem vist és que té les dues puntes, val? No serà visitable. Vol dir que l'entrada és
Sí, la de Carrera Escandera, que al costat és la que està millor. No serà visitable. Una part important és de terres, es va fer l'excavació però no es va arribar a concloure, i sí que es farà un accés nou, ja no ens digui el servei d'arqueologia, doncs perquè gent que es dediqui a l'estudi de refugis pugui entrar però no pel públic. En tot cas, amb aquest reportatge fotogràfic que farem un mes de complet, el que podem fer és penjar-ho perquè els que tingueu interès tingueu tota la informació. En quant a les obres, el dia 31, que va ser fa 8 dies, pensàvem que estàvem en aquesta situació, perquè en tot el que ens estem trobant jo no poso tota la mà al foc. Aleshores, el tros de Sant Frederic que faltava per fer aquest d'aquí, la previsió que tenim ara seria a finals del mes de setembre acabar-ho, és la part que ha sigut més perjudicada de totes. Sí. Val? Després, el tros que hi ha de Sudranyes i un trosset més, que és on hi ha l'altra entrada del refugi, aquest a finals d'octubre. Finals d'octubre? Sí, sí. Sí, perquè s'ha de fer tot l'estudi i el treball del refugi. Si no fos pel refugi, segurament aquest tram ja estaria fet. Però tots els treballs que està fent amb el servei d'arqueologia. Entre mig carrer i Begur, per finals de setembre, o sigui, quedarà només un trosset més tard, que és on hi ha l'entrada passat Sugranyes, i el tros ja de Casteràs entre Begur i la Rambla, la idea seria que a finals de juliol estigués acabat. Sí. I aleshores a l'altra banda, que encara que sigui l'altra barri és igual, el primer tram de Càceres comença el dia 15 d'aquest mes, fins a Tinent Flumesta, i la idea és que vagi molt ràpid, en 15 dies. El segon fins a Riera d'Escuder, també a finals d'octubre. De Riera d'Escuder a Sant Medí és el tros final, que acabaria el 15 de desembre. I Jocs Florals, que era el trosset que quan es va fer la cobertura de vies i demés va quedar aquell trosset perdut, la previsió és del 15 de juny al 15 de setembre, malgrat que amb aquest trosset de carrer ja fa temps que tenen obres, perquè han passat primer totes les companyies de serveis. Per tant, a data del 31 de desembre, la previsió que tenim és aquesta. En tot cas, passat l'estiu i us tornarem a informar amb més detall. Però és veritat que al trobar-se al refugi, doncs això, la gent que viu en aquest tros serà la més perjudicada per les obres. Bueno, ho podem fer, tens raó. Tens raó perquè quan un ho sap no s'imagina que els altres no ho saben i per tant el que podríem fer és un cartell posant la nova previsió. Ho podem fer ara? Sí, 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 tens raó. Vale? Després el col·lector de Riera Blanca, em sembla que m'han dit, una senyora, vale, m'interessaria les teves dades. En tot cas, de forma genèrica, no tu, sinó qui va fer la casa. A veure, quan un vol fer un edifici amb un terreny, perquè el terreny sigui solar i sigui edificable, ha d'estar totalment urbanitzat. Per tant, el promotor d'una nova edificació, no tira un edifici a terra i fer un altre, és el responsable de fer-ho tot. Pel que dius, que vull saber l'adreça i comprovar-ho amb els plànols que tenim, doncs aquest promotor, en comptes de fer un col·lector, anava a dir legal però no és la paraula, un col·lector amb regla del que demana l'Ajuntament, va decidir fer un clavegueró fins al col·lector públic. I per tant, clar, quan un fa un col·lector, perdona, un clavegueró fins al col·lector públic, tot aquell tram és competència del privat. Però el promotor tindria que haver-la fet. Clar, és
Sí, però tot i això ens deixes a l'Ariana que controla el tema, el teu nom i el teu telèfon, vale? No, perquè aleshores mirarem exactament quin tros és, quin serveix hi ha i... Sí, en tot cas, bueno, això sempre passa igual, que el promotor tenia que fer unes coses d'una manera i el que compra el pis es troba al pastís. No, no, però a més ahir va optar per fer un clavegueró privat i l'única diferència és que si fas un clavegueró privat que és legal i vas fins a la xarxa pública, tu ets el responsable, com bé has dit, de tot aquell servei. Clar. Bueno, en tot cas, com a mínim el que puc fer és aclarir-te la situació. Pam, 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 pam. Olivereta, hi ha hagut una senyora que preguntava per la plaça Olivereta, que tampoc hi vis qui era. Val. Olivereta, què hem fet nosaltres? O sigui, nosaltres en aquest barri, jo crec que aquest mandat igual podrem fer 12 carrers en tot el districte, no sé de memòria. No? En aquest barri tenim dues actuacions, una en marxa i una prevista. La que està en marxa és l'Eix Sant Frederic, Casteràs, Càceres, que una mica la filosofia és la mateixa que es va fer en Canalejas, que fossin carrers horitzontals de prioritat per vianants, perquè a l'altra banda hi ha el mercat i té certa lògica que hi hagi aquest flux de gent per anar al mercat. I després en vertical, que ho vam explicar al Consell de Barri anterior, estem redactant el carrer de Carreras Candi, i a més fa dos consells de barri que avui han vingut perquè m'ho han dit, algú va demanar incloure els dos trams d'Esteràs que no estan fets i els vam incloure. Per tant, ara estem redactant el projecte de Carreras Candi i d'Esteràs, que a més el tornarem a passar perquè serà una mica diferent de les intencions que teníem. Bàsicament que, bueno, dit de forma simplista, nosaltres pretendíem col·locar arbres a les dues bandes de les voreres i per l'acumulació de serveis que tenim, que hem anat amb unes màquines que fan allò radiografies del terra i de més, serà possible només col·locar arbres en una de les dues bandes perquè no hi ha espai per col·locar arbres per la densitat d'elements que hi ha. No? Bueno, a partir d'aquí, el que sí que hem fet és encarregar els estudis previs de la plaça Olivereta. Amb això, què estem fent? Una cosa que ha portat conseqüències negatives, que recollirem ràpid, com deia l'Àngels, és que estem fent unes escales amb aquesta rampa que es va fer aquí, perquè el que volem saber és si, quan es torni a redissenyar la plaça, aquesta rampa, que al final van posar una barana perquè havia caigut algun nen i demés, la podem eliminar o no. I aleshores hem fet unes perforacions, m'han dit que amb alguna pedra que ha quedat han fet aquestes gamberrades o xiquillades i per tant demanaré que ho retirin tot. Per altra banda, estem recopilant informació de l'aparcament per a veure la resistència que té. Per altra banda, també el que vam fer és que van haver unes alumnes de l'escola que hi ha aquí al costat que com a treball final de batxillerat van fer una feina molt ben feta perquè van fer tota una enquesta a molts veïns del barri, a la ciutat de veïns, de què pensaven que hauria d'haver amb aquesta plaça. I per tant, quan diguem tota la informació tècnica de la plaça, el que es pot fer, el que estem parlant de parcs i jardins, aquests arbres ens demanaran conservar-los o no, o sigui, quan diguem tota la informació tècnica, com deia tu o el Xavier, no me'n recordo, o la regidora, obrirem un procés participatiu per dissenyar-la. Deixi'm acabar. I per tant, jo crec que la previsió és que en un any i mig de mandat que queda acabarem tenint un projecte que es podria licitar pel proper mandat, per la capacitat inversora que tenim. I ja està. No sé si li... Sí? No, el que estic dient, perquè no m'agrada fer volar coloms, que igual que hem dit farem l'Eix de Casteràs, farem Carreras Candi i tenim una previsió
d'inversions justeta, però que ens dona per fer això, per Olivereta, a data d'avui, ni per temps de fer un projecte participatiu com el cal, ni per inversions serà una obra, evidentment, per començar el 2018, ni de broma. Aleshores, n'hi ha més persones que aquí, què fareu? No sé si tu ets l'encarregat, però jo, de les obres, però n'hi ha un problema de convivència aquí i d'espais. Aleshores, una cosa provisional, doncs teniu que mullar i dir si fareu alguna actuació o no, perquè no se requereix una inversió d'aquí, que és posar quatre valles ben posadetes, que sigui un espai raonable i provisional al parc, perquè els gossos que a mi m'agraden i me deixen d'agradar, jo li costa, vull un espai perquè la gent pugui anar amb el gos sense desenvolupar la resta. Igual que fa, no? I aleshores, aquesta cosa que seria molt senzilla, molt barata, i la gent igual que el dia més que millor, per les coses que hi ha conflictes aquí, que també són importants, però és un tema de convivència, un tema que la gent ho agrairia, i un tema de inversió, un operari, No és així, perquè a veure, com a mesures de convivència l'Estel m'ho estava apuntant, sí que farem actuacions. Com a obres, per exemple, t'haig de dir que la previsió de l'Ajuntament per aquest mandat és fer un espai de gossos a cada districte. I nosaltres estem desenvolupant un. I no és posar quatre tanques perquè et demanen que hi hagi rec, que hi hagi drenatge, que hi hagi una sèrie de condicions tècniques perquè estigui fet en condicions. Sí, jo no sóc la persona que pot dir que canviem els pressupostos en comptes que una cosa faci una altra, però el que em tocaria a mi dir com a responsable tècnic és que fer un espai de gossos no es posa quatre tanques. I per tant... Perdó? Ara... És que el que hi ha ara no és espai de gossos ni res. Però si tota publicitat com un espai de gossos? Sí, però... Ah, però... Sí, però... Sí, però això no és un espai de gossos. Li podem dir... Volíem fer un espai de gossos a la Rambla al final, no? Van proposar que al final de la cobertura de les vies a la Rambla hi hagués un espai de gossos, però els veïns ens van dir que no. És igual, si una calle que s'ha arreglat ahora, hace de química. Però això què tenen que fer? Perquè una herramienta també, el solar del carrer Càceres estava deshabitat, el promotor no feia cap actuació, estava brut, es va invitar la gent que es mogués, que ocupés l'espai i ho transformés en un espai públic i tal. Això què tenen que fer? Juntar-nos 10 veïns i fer l'obra nosaltres i ballar una zona perquè els gossos siguin allà habilitats? Perquè clar, si tècnicament les pots fer, però si tenies per a 4 anys més, doncs és com no tindre res, no tindre part. Bueno, no engeguem un diàleg aquí, en tot cas, dir que, bueno, ara preguntaves una mica en la línia política, si jo crec que, no, demanaves que hi hagués una resposta, la resposta coincideix bastant en la línia tècnica, és dir, nosaltres tenim prioritats d'inversió que creiem, com abans ens deien, que Vilanova d'Hongria, perquè Vilanova d'Hongria evidentment està en la llista elevada, diguéssim, d'aquells carrers que s'han de fer, però efectivament, doncs hem prioritzat carrer Escandi, podríem preguntar si els veïns de carrer Escandi, en fi, és un procés, no? La millora dels carrers a Barcelona no es poden fer tots de cop, no hi ha diners per fer-ho tot, però sí que és cert, però... Sí, bueno, com la majoria de carrers, no és com un cop cada 40 anys, la majoria de carrers, carrer Escandi no sé quan és l'últim cop que s'ha fet, però en tot cas és cert que hem de prioritzar les inversions i efectivament el que diem i el que ha dit ara el Miquel Àngel, com a director, que no és un director d'obres, però que no polític, jo en aquest cas ho dic com a polític, és dir que el procés per definir la plaça el farem durant aquest mandat i ho deixarem tot previst perquè hi hagi el compromís, diguéssim, pel proper mandat de fer aquesta reforma, d'acord? En tot cas, és a dir, intentem posar espais de gossos en algun lloc, és veritat que es va proposar des del govern ficar un espai de gossos al calaix o a la cobertura de les vies, però la comissió de seguiment de les obres, que està conformada per veïns, associacions de veïns, entre els quals aquí doncs, tenim un membre, que és el Pepo, que és l'associació de veïns de Sant Guadal, doncs es va negar la proposta que nosaltres fèiem de posar-hi un espai de gossos i per tant no la vam posar. En tot cas, creiem que aquest espai efectivament necessita una millora, però el pressupost no és de posar quatre valles, sinó que és fer una
reforma a fons de la plaça, perquè si no estem invertint diners que després els haurem de tornar a desinvertir o els haurem gastat en debades per posar de nou una millora de la plaça. Hi ha previsions per fer algun espai verd o nou, a part del que hi ha, que no hi és res? Hi ha alguna previsió? Perquè no tenim res. A veure. El carrer Joan de Sala. No, efectivament, la ciutat de Barcelona és una ciutat molt... Sí, sí, sí. Clar, la densitat de la ciutat de Barcelona, com podríem dir que en aquest barri no hi ha res, en altres barris ens podríem comparar amb altres barris per dir si hi ha o no hi ha res. En tot cas, el Calaix ha sigut una obertura que bueno, és una obertura que a vostè potser no li agrada, però hi ha gent que sí que li agrada, en tot cas creiem que sí que és una obertura interessant en aquest sentit. I en fi, quan parlem del projecte Joan de Sala, hi ha una obertura, efectivament, en aquella part, potser no és la que en el projecte que aquí, diguéssim... Jo crec que el que hem de fer és convocar-nos aquí pel següent Consell de Barri i a través de la comissió de seguiment. No, és que aquí hi ha una comissió de seguiment conformada per representants de l'associació, veïns no organitzats, però que també hem volgut formar part de la comissió de seguiment, en el que es fixa un ordre del dia i en el que, per tant, el segon Consell de Barri és molt legítim que es decideixi posar el projecte Joan de Sala sobre la taula i discutir-lo aquí i mirar-lo amb més profunditat. No hi ha cap problema, crec que aquesta és la qüestió. Però, en sèrio, no és una qüestió que els polítics en aquest cas hagin decidit que aquest tema no ha d'entrar avui, sinó que bàsicament creiem que és molt més oportú quan tindre el material preparat i tindre tota la qüestió preparada i convocar-nos a tots i a totes perquè puguem portar a terme aquesta discussió. No crec que sigui tan complicat i entendible. És un projecte que porta molts anys aprovat. No és una qüestió que hagi estat d'una immediatesa d'ahir per avui, sinó que porta un temps i que, per tant, ens no podem... No entendemos. Seguiría que ustedes vienen aleccionadísimos por antecesores de ustedes. Porque no me diga usted que en 62 años... Esto es lo que piensa usted. ¿Me permite que le corte? O sea, nosotros hoy hemos escuchado las reivindicaciones que han ido expresando. Sí, de acuerdo, pero creo que hemos escuchado las reivindicaciones que ustedes hacen. Previamente nosotros nos hemos reunido con representantes, no sé, no diría plataforma, pero representantes de vecinos afectados, como... Y la asociación de veïns de Sants Balau. Hemos hablado, hemos planteado cuáles eran los límites a poder modificar esto. Ustedes creen que aún así es modificable. Volveremos a hablar, volveremos a encontrarnos aquí y a explicar. Y en fin, yo creo que es lo más razonable. En todo caso, ahí el compromiso está, uno, por parte de lo que es la Uralita y todo el contenido que hay ahí, que lleva tantos años abandonado, que nosotros como ayuntamiento nos comprometemos a poder retirar eso, aunque sea de privados, y eso es un compromiso que hemos ya planteado, yo creo que es un avance. Dos, el sorado que ustedes hablaban de 6 millones de euros, que voy a preguntar de qué se trata y si hay algún tipo de irregularidad al respecto. En todo caso, allí sí que es cierto que hi haurà un CAP, hi haurà un poliesportiu, una escola de sol, hi haurà un equipament de barri, que no ens caurà que ens reunim aquí a la Fundació, no?, que ens serveixen tan diguéssim, agradablement, però que necessitem un espai de barri i entenem que allí hi ha de caber. I hi ha un projecte que podem tornar a parlar, creiem que, per sort o per desgràcia, el procés d'execució s'està allargant i s'allargarà probablement, i per tant podem tornar a parlar. Jo crec que la immediatesa que vostès demanen ara, jo diria que l'hauríem de poder modular en el sentit que d'aquí al proper Consell de Barri, que en fem 4 cops a l'any, vol dir que d'aquí al setembre ens tornarem a trobar aquell lloc, continuarà estar igual, menys l'actuació que farem com a Ajuntament. Per tant, jo crec que és bastant comprensible que es puguem tornar a reunir aquí, allà on sigui, i tornar a parlar. Aquí prenem la paraula. I el que volem, justament, és parlar, si volem, evidentment, que s'escoltin les nostres raons i que no se'ns digui no, això és molt difícil, això costa molt diners. Diners hi ha pel que es volen i pel que no es volen, no. Va ser clar, aquí cal enfrontar-se i les coses cal agafar el tot per les banyes. Nosaltres hem tingut reunions amb tots els municipals, hem tingut reunions amb vosaltres, no com a grup municipal, perquè no us heu de contestar
qüestió que hem demanat, el grup de Barcelona en Comú. Sí, sí, el grup de Ribera de l'Ajuntament de Barcelona. Com a regidor de Sitau Grensa, això també està clar. És a dir, en tot cas, continuem parlant i anem a buscar una solució a això, però volem que s'acabi. A més, hi ha hagut una cosa que per sort o desgràcia hi ha hagut. Això es va aprovar el 2008 i en 7 anys, no m'he perdut el compte, 9 anys, perdó, els constructors no han fet pràcticament res. L'únic que han fet ha sigut posar en peu la junta de compensació i el projecte de reparcel·lació perquè no se'ls hi passi l'arròs. I això què vol dir? Que l'arròs el tenen passat i se'ls ha de fer pagar. I hi ha una qüestió també, com deia la companya, necessitem zones verdes a tot Sants Pedal. I avui el sol, el lloc que hi ha bo per fer una zona verda, justament és quan és ara. I això va amb interès del Bec. Parlem de la Rambla, potser un dia que hi va allí, i si és una zona verda o no de passeig, i veiem si la pèrdua que esteu manifestant és tan o no gran, d'acord? Perquè ho hem de posar sobre la taula perquè a mitges no ens aclarim de què estem parlant. A veure, són les 9 menys 10, aquí la Fundació han de tancar, per tant, gràcies per venir, continuarem treballant i continuarem doncs, intentant que el barri cada dia sigui una mica millor. Gràcies a totes i a tots.